Bon dia d'històrics! I benvinguts al nit d'històrics. Exacte, que s'ha fet un silenci de cop i volta. Perquè no sabia si tornar a anar, però no tornarem a... No. El que queda enrere, no mirem enrere en aquest programa, anem endavant. Jo vull explicar una cosa que m'ha passat ara. De vegades hi ha gent aquí, companys i companyes, que fan brometes i ens entra el riure quan estem tirant un vídeo llarg amb so i tal i qual. I ara t'he vist a tu... Aquests vídeos ens hem escoltat abans. Clar, evidentment, no és que passem del que diu la gent. Comencem per tot l'alto avui, T'he vist fent així un gest amb el boli aquest que portes, pensava que eren les ulleres, te les havies tret, just quan jo he fet... Però bueno, digues. Pensava que estàs així amb les ulleres, i dic, mira com el Peñafiel. Dic, tant de bo comencis... Mare Teresa. No tenia les ulleres, era el bolígraf. Una llàstima que no ho fos. Benvingut, Carles. Benvingut, què tal? Com estàs? Tot bé? Bé. Portem moltes hores. Arrenquem el tercer nit d'històrics, exacte. És el dia que arrenquem més d'hora, però intentem no fer referències a l'hora, que flueixi. Sí, però a mitjanit està bé. Avui hem dit el convidat. Hi ha un punt del programa en què has de pujar a la muntanya russa i deixar-te portar. Exacte. Llavors és una mica això. I el convidat d'avui, aprofitant, que bé que ho lligo, el llenguatge televisiu ja, és el Jordi Mèlich, periodista del Futbolcat, mític periodista del Futbolcat. Mític, molt. El mestre Jordi Mèlich. Gràcies. Durant una època tendia a dir molt a la gent mestre i un dia vaig dir, no pots pervertir l'ús de la paraula mestre. Llavors ho vaig limitar a poques persones, però tu et dic mestre, no és broma. Al final això serà que ens estem fent grans i que ens voleu retirar, no? El mestre... No. Gràcies, t'ho agraeixo i és molt content d'estar aquí. Escolta, un inici de programa espectacular, Sí. Jo crec que les grans productores estan ja pendents del que fareu en el futur. Serà això, però els bons entraran després, es posaran al teu costat, vull dir que cap problema. Has vingut 2 dels 3 dies al torneig. Correcte. De moment, primera impressió, ambient, què t'està semblant? Mira, jo primer, ja sé que ara serà que sembla que us faci la pilota, però impressionant la feina que feu, comunicativament parlant aquest club, aquest torneig és espectacular, perquè comenceu, abans de començar la jornada i encara esteu ara, doncs aquí informant del torneig i això us fa molt grans i per tant una felicitació a tot aquest equip de comunicadors i ara parlàvem d'ofici amb la gent que està aquí, doncs realment feu una lloa a l'ofici d'informar, no? I més informació de proximitat, per tant la primera impressió és que sempre esteu al peu del canó. Futbolísticament sempre m'agrada dir que a mi els històrics és el dia que trobes a tota aquella gent que durant tot l'any no te la trobes. Fins al punt que el dilluns, que vam venir a veure l'Hospi ho portem al cor encara, et trobes a Josep Maria Nogués, un home que feia 20 anys que no l'havia vist i fa molta il·lusió i clar, cada dia que vens doncs et trobes amb una persona estimada, perquè al final el futbol català fas amics, no? A vegades abusem molt de tòpics, però ens agrada molt dir que és la festa major del futbol català, en el sentit d'aquell punt de festa major és el moment en què et trobes amb la gent amb qui tens una cosa en comú, no? I també és el dia que te'n recordes que tens poca memòria, Com es deia aquest? Com es diu aquest, com es deia l'altre? Però això no li preguntes mai, Aquest l'Hospi, com es deia? Ah, sí, Fido! Exacte. No, però és veritat que hi ha tanta gent en el món del futbol que realment de vegades no recordes els noms, no? Però la trobada sempre és molt satisfactòria. I aquest any, a més, 3 dies i 3 dies de ple absolut, diríem, gairebé, perquè i cada dia molt bon ambient. Amb record del camp de l'Hospi. Ple de gom a gom. Ha dit, no vindré a criticar. No, està bé. Ens agrada tirar alguna pua. Perfecte, doncs després de l'elogi li hem dit, et convidem si al principi ens elogies, si no et convidarem. Sí, és una clàusula que hem de signar. El proper dia vull sopar el mateix que sopeu vosaltres, que entreu amb una marxa... Anna, has pogut escollir el mateix? No, però el pròxim dia que agafa el Carles. El que ha agafat jo, exacte. No em comparis amb el Roger. El Carles s'agafa un cubo de pinxos i... Avui hem fet xistorra. A xistorra avui. Notes, has entrat aquí, escolta. Què has fet tu? Mallorquí, també no? No, jo he fet... Truita. No, he fet un cafè amb llet i un ibuprofeno perquè és molt tard. Va, vinga. Després d'aquesta introducció, repassem la jornada en si. El titular és que el Sant Andreu ha complert els pronòstics en quant a que era el cap de sèrie d'avui i ha superat l'Horta i el Martinenc, però als trams finals dels 2 partits. Sí, exacte, perquè els 2 partits han començat, ara ho veurem, amb aquesta sensació que l'equip de menor categoria era el que havia d'endur-se el gat a l'aigua en el cas dels partits contra el Sant Andreu. Comencem, però, amb el Martinenc-Horta. Primer duel barceloní, avui eren 3 equips barcelonins, Martinenc-Horta, Toni Carrillo, 4a temporada del Martinenc, 2 ascensos seguits, i l'Horta ha tingut les arribades més destacades, potser ocasions no tal. Aquí Pau León ha tapat molt bé el capità Saro, del Martinenc, i l'Horta ha anat insistint amb atacs una mica en perill latent, com dèiem, no opcions molt clares en aquest moment, però sí que perill latent. Aquí molt bona jugada d'un dels nous jugadors del Martinenc, Estefan, que ve del Vilanova, l'ha creuat molt bé i no arriba per poc Denis Suárez per rematar. I el mateix Denis Suárez l'ha tingut després d'aquest servei de banda. L'àrbitre l'ha xiulat fora de joc, tot sigui dit, però ha rematat de primeres, l'ha tret molt bé. Sí, però era bona l'acció per veure-la. Sí. Cifu de l'Horta aquí ha estat a punt d'arribar el primer gol del partit. Pilota llarga, aquestes pilotes són molt perilloses, perquè aquí el porter Lucas Aparicio ha volgut contemporitzar, però Cifu li ha acabat guanyant la posició, però el xut ha marxat fora al lateral de la xarxa.
L'Horta ha insistit, ha tingut després una centrada passada, el que dèiem, hem estat mirant el resum i dèiem no hi ha hagut ocasions molt clares, però sí que, arribades... I a partir de la pausa d'hidratació s'ha reactivat una miqueta el... De fet, de moment hem vist opcions potser més clares per l'Horta, però el Martinenc també s'ha estirat, aquesta és una centrada passada de Max a la qual no arriba Saro, i Pau León ha posat a prova el Lucas, el porter d'avui del Martinenc al primer partit, en aquesta acció, en dos temps atura Lucas. Jorge i Júnior, dos nous fitxatges del Martinenc, l'han tingut aquí, en aquesta... Aquí com intenta fer la xilena, La jugada individual de Jorge és central, però Déu-n'hi-do les seves dots aquí a l'àrea contrària, i al final Júnior intenta rematar davant la posició del porter. Final, 0-0, penals per decidir qui jugava el següent partit, i en els penals una figura clara, Lucas Aparicio, porter del Martinenc, segon porter aquest últim curs. Primer ha tingut la fortuna de veure com topava amb el pal el xut de l'Horta, pel Martinenc han marcat els 3 penals Sosa, Júnior i Jorge, i Aparicio n'ha aturat 2. Primer aquest, a la seva esquerra, en aquest cas, ha marcat després Júnior, com dèiem, el segon penal per al Martinenc, i després Lucas a l'altre cantó, ha aturat el tercer penal de l'Horta, aquí, i Jorge ha marcat, com dèiem, el definitiu per al Martinenc, 3-0 els penals, important per definir qui era el guanyador, entre cometes, d'aquest partit, entre cometes perquè el partit ha empatat. Hem hagut d'esperar fins a la tercera jornada per veure un primer partit que es decidia realment els penals. Els penals marcaven l'ordre del dia, no?, en aquest cas. I per tant, doncs, el Martinenc i Horta, dues categories diferents aquest any, venen de competir junts a la Lliga Elite, però el Martinenc ha pujat fins a la tercera. Al final, doncs, partit prou igualat, i que els penals han fet que el següent partit fos un Sant Andreu-Horta, un partit amb 3 categories de diferència. Primera Federació el Sant Andreu i Lliga Elite l'Horta. Un partit en què el Sant Andreu ha dominat, tot i que l'Horta ha començat estirant-se una miqueta més. L'Horta s'ha defensat prou bé i, com dèiem abans, fins al tram final no ha marcat el Sant Andreu, fins al minut 43, de fet. L'Horta ha estat molt desvergonyit, ha tingut molt atreviment, voldríem dir, en aquesta acció atacant per l'esquerra. Primer, veurem l'entrenador del Sant Andreu, després d'aquest córner, el Nacho González, entrenador de l'ascens a Primera Federació. Aquí el tenim tapant-se del sol. L'ha tingut després Pau d'Arbre en aquesta acció. Hi haurà un xut de falta de Pau d'Arbre que marxarà alt. Aquesta és una pilota morta, volem dir, o perduda per fons. Aquest és el xut de falta de Pau d'Arbre, un clàssic del futbol cat i del torneig, que ha xutat alt. Bermejo, un dels nous fitxatges del Sant Andreu, que ha acabat sent decisiu en aquest partit, el dorsal 11, l'ha tingut aquí en aquest intent de centrar de xut que acaba picant al lateral de la xarxa. Hi ha un petit rebot que hauria pogut enverinar el tir. Però l'Horta, com dèiem, ha anat entrenant el partit. Jordi Montesinos ha tingut aquesta claríssima, el nou de l'Horta, que ha marxat fora per molt poc. Pensava que anaves a dir Jordi Mèlic. No, jugo amb l'Horta. Jordi Montesinos, no, exacte. A topa més al tenis taula. I després hi ha una centrada llarga del Sant Andreu. Aquesta és una pilota llarga que el porter de l'Horta s'avança molt bé. I, com dèiem, una centrada llarga del Sant Andreu... Home, ha competit bé l'Horta. Sí, en els dos partits. Ha aguantat molt bé les embestides del Sant Andreu. Aquí, el córner arribarà al tram final, el doble protagonisme per Àlex Bermejo, perquè primer ha tingut una opció que ha marxat a córner i en aquell córner ha arribat al gol. Aquesta jugada ha estat molt bona, amb la recuperació podem arribar fins al final. Aquí ve l'acció de Bermejo, que acabarà en córner després d'aquesta, exacte. Pilota des de l'esquerra, centrada, i forçarà el córner després de... No acaba d'arribar el córner, Jordi, us prometo que ens hem enviat el resum, però... Aquí el tenim. Tampoc. No. Pensa que queda molt de resum encara, queden 40 segons de resum. Però me l'he apuntat al dedillo i... Aquí el tenim, aquesta aturada. Aquest era el córner, exacte. El refús del porter. En el refús del córner per curt, i Bermejo defineix molt bé driblant i creuant la pilota cap al fons de la xarxa. El gol que ha decidit el partit. El que volíem dir és que el Sant Andreu ha premut l'accelerador en aquest tram final, que ha anat tenint ocasions, fins que ha arribat aquesta oportunitat. De fet, poc després encara n'ha tingut una altra de Carles Garrido, que és un altre dels nous fitxatges d'aquest any, jugador que es va fer molt cèlebre perquè amb el Girona vam marcar 5 gols en un partit de tercera fa 2 cursos. I aquí l'ha tingut, l'ha creuat amb el pit, però la pilota no ha estat gol. Finalment 1-0, partit per triomf per al Sant Andreu, comiat de l'Horta del torneig, tot i que, com dèiem, l'Horta en 90 minuts ha encaixat un gol i al minut 82-87 podríem dir que ha competit bé. Bon paper. Sí, tant, totalment. Sent l'equip d'inferior categoria... Ens hi hem trobat els 2 dies, el Sants primer dia i ahir el Júpiter, ahir ho dèiem, en proporció al que cada un dels equips, les expectatives, el Júpiter ahir va ser el que millor va competir. Ahir no vaig venir, però sempre un record per al Juanjo García, que jo crec que és un dels místers també mítics del futbol català,
que a més no té tota l'afició a favor de la seva feina, però ell segueix treballant i a veure si aquest any tenen més sort que l'any passat. Juan García, fidel espectador del programa, ahir... Sí, de fet el podem saludar en directe. Ahir ens va dir que es va dormir, ens ha dit, no? Bueno, Qui? El Juanjo. Veu aquest va, programa Juanjo, per en favor. directe, vull dir, potser s'està veient ara. Home, si ens està veient, Aquesta és la teva genial, càmera, no? si vols dir. Juanjo, si ens estàs veient, genial. No, però és un entrenador, jo per mi que és un tio molt honest. Després del futbol, de vegades un detall et fa pujar, et fa perdre. L'any passat, la Lliga Elite, Ho dèiem ahir, era un molt gol salvatge, es va fer pujar o molt baixar. salvatge la categoria. i el Júpiter va fer una molt bona temporada. Me'n recordo els partits que va jugar contra el Martinenc, que vam tenir problemes per guanyar, Sí. i sap greu que un entrenador d'aquesta categoria o d'aquesta honestedat no tingui aquesta sort al final. No? A quants històrics creus que has vingut tu? Uns quants. De 40 què diries? No, de 40 a 49, una forquilla. 15, va. Doncs 15 són els que ha viscut Juanjo García com a entrenador. És que ho sabia que va dir 15, no? Va dir ahir? I va dir, apareixerà en breu a la secció Històrics de l'Històrics. Home, també. Juanjo per mi és un entrenador històric del futbol català, Sí. tot i que jove encara, Sí. jovenet i amb una trajectòria molt àmplia, home. Va estar uns anys a Pobilla Cases i vam fer una molt bona amistat, que això no té res a veure amb si és bon o mal entrenador, i amb molts bons resultats. Sí. Doncs això, que ha competit bé l'Horta, com dèiem, Sí. s'ha acomiadat però del torneig i de fet portava 2 dies d'entrenament només, ho comentarem Sí. quan parlin els protagonistes, per tant paper molt digne. I hem anat a un últim partit, Sant Andreu Martinenc, 2 categories de diferència, en què qui guanyava accedia a semifinals i l'empat per Sant Andreu. Exacte. Veiem aquest partit decisiu de la jornada que no direm que el marcador és enganyós, però sí que fins al minut 33 s'ha mantingut el 0-0. El 0-0. Els últims 10 minuts sí que el Sant Andreu doncs, ha incrementat el ritme i ha marcat els 3 gols. L'ha tingut primer el Martinenc en una acció en què Júnior, la pilota ha anat aquí, ha rematat creuat però era fora de joc. Torreño, poc després, ha tingut també una arribada que no s'ha concretat. Júnior de cap, també després s'ha demanat penal per falta de Josep Díez en aquesta acció. No hi ha hagut penal per l'àrbitre. Marc Delgado del Sant Andreu ha xutat a un punt alt, poc després. Aquesta és la primera arribada en què Carlos Cravioto, que s'estrenava avui amb el Martinenc, ha blocat. Exacte. 43 anys. Aquest era el xut alt de Marc Delgado, exacte. I també ha xutat alt Ángel González, un dels jugadors més ràpids del Martinenc, a l'extrem dret. També ha xutat alt en una altra acció. Serrano, en aquesta acció ha xutat creuat fora, era bastant clara, però Sergi Serrano aquí no ha trobat el premi del gol. Entre Edgar, que ha robat la pilota aquí, Carlos, que després rematarà, i el mateix Edgar, l'opció molt clara pel Martinenc, que el 10, Edgar Tejada del Martinenc, ha xutat alt. Aquí el partit estava prou igualat i podria decantar-se per una banda o per l'altra. Aquí Júnior no arriba per molt poc per creuar-la davant del porter i llavors han vingut els gols. Els gols en què primer l'1-0 és l'acció, aquesta bona acció combinativa del Sant Andreu que culmina amb xutàs d'Albertito, un xut molt potent d'un dels capitans del Sant Andreu, Albertito, que ha marcat el primer gol. I aquí el partit s'ha acabat. S'ha acabat aquí i l'ha acabat d'acabar Jaume Tobar, el davanter mallorquí del Sant Andreu, que increïble l'acció atacant. No sé Sí. Com aquí posa el peu el just per superar el defensa i guanyar-lo a la cursa. Jaume Tobar, amb qui hem parlat després, Solleric, com supera Cravioto i com la deixa cap a dins, que tot sigui dit que per Ibuki no és fàcil marcar aquest gol, també perquè se li creuen defenses i ell gira molt bé i l'ajusta al pal curt. Amb el 2-0 el partit ha fet baixada del tot quan al final el Sergi Serrano, aprofitant una indecisió defensiva del Martinenc, aquí. Què passa? Que suposo que amb l'1-0, clar, el Martinenc havia de marcar 2 gols. Sí, no, i el tema físic, el Martinenc porta 5 dies d'entrenaments, el Sant Andreu porta els quants, sí. Sí que el Martinenc estava a punt de marcar el gol de l'honor en una acció de Max Espígol de cap aquí, en què per poc no ha aconseguit batre el porter del Sant Andreu. Finalment 3-0, s'ha confirmat no la lògica, evidentment, perquè la lògica en el futbol no hi ha lògica, s'ha de veure què juga, però sí que la categoria del Sant Andreu, doncs, el cap de sèrie del grup ha passat com ens va passar ahir amb el Badalona, no el primer dia amb el Reus que va passar a l'Hòspita. Deixeu-me el meu missatge, que és sorpresa per vosaltres dos. Ara mateix està començant l'emissió a YouTube d'aquest programa. Tot el que hem fet fins ara no s'ha pogut veure per un problema tècnic. Ostres! No patiu, que quan acabem el programa ho penjarem tot íntegre perquè sí que està enregistrat, però hi ha hagut un problema amb YouTube i YouTube no estava emetent aquest programa fins ara.
Per tant, hola, bona nit històrics a tothom. Ens sap greu els que veniu, els que estàu esperant. Hem sentit parlar algú que no sabem qui és, clar. No, ni ens han escoltat ni ens han vist. No, però el resum s'ha vist, aquest últim resum. Aquest últim resum s'ha vist des de la meitat, a partir del gol. Ens han dit ara que el Jordi deia... Sí. Que el Jordi deia... Això ens sabien qui era el Jordi. Ara no tiris el microterra No, perquè no, tot això exacte, no no. ris, hòstia. Ai, perdó. Estem desmuntant la paradeta, no Vale, passa vale, res. cap problema. Res, simplement volem demanar disculpes als espectadors. Hi havia gent esperant, hi havia gent escrivint pel xat. Ara t'ho diré. Nosaltres portem ara mateix doncs uns 15 minuts més o menys de programa Vale. i els primers 13 doncs no els ha pogut veure ningú. Carles. Estan rient molt allà per la tirada de micro, entenc què és. No, Carles. Vale. Saluda a la meva dona, que es diu Gemma, perquè diu no estàs en el programa dels històrics. Hola, clar. Gemma. Ho està dient. Tenim una prova de vida que és que està aquí. Ara et donem el diari del No, dia. va, em fareu un paper conforme he vingut, Sí. no? Val. A veure, això, demanem disculpes a la gent que estava esperant, hi havia missatges al xat, el programa no havia començat, YouTube ens ha fet la punyeta. Però quedarà penjat des Però- de l'inici. Quan acabi el penjarem tot des de l'inici. Que no es perdi la gent l'inici, que ha estat molt bo, el vostre. No. Ai, Déu, que... No, tu. Has fet una lluança al Ara, torneig que ara... ara passarà aquella cosa que perdrem les visualitzacions en directe, perquè hi haurà el vídeo nou i tal i qual, i ai, les estadístiques són pitjors. Per això, perquè YouTube ens ha fet la punyeta. Podem dir que aquest matí també ens ha fet la punyeta a YouTube? Una mica, sí, hi ha hagut una reclamació Perquè de drets. hi ha hagut una reclamació de drets completament absurda, Sí, una mica. de 20 segons d'una celebració de l'Horta Ho hem pogut que resoldre i ja un ens ha reclamat com a pròpies, Un ens superior. que no ho eren, i l'hem hagut de retallar. Amb per tot, avui tenim el Jordi Meli, Exacte. periodista del futbol català, com que Què tal? quan ho pengis tot, es veurà a l'inici com presentem a Jordi Meli. Tot, es I veurà tot. I ara es com veurà estem tot. tornant a presentar Jordi Meli. Exacte, és Perfecte. la metapresentació. Sí, sembla una pel·li de Nolan, això, Sí, una sí. mica, estem aquí fent salts temporals. Sí, no. Com és allò, el dia de l'ardilla, no? La marmota. La marmota, perdoneu. Bé, és que ja són més de les 12. Ardilla, encara marmota, castor... I per tant, i el Vilobí es classifica per semifinals. Correcte. El Vilobí. El Vilobí Hem d'Onyar. repassat la jornada en què el Exacte. Sant Andreu ha guanyat els dos partits, els trams finals de partit, 1-0 contra l'Horta, 3-0 contra el Martinenc. El Sant Andreu serà la segona semifinal el dissabte a les 8 contra qui guanyi demà. Després farem prèvia de demà i veurem... Ara escoltarem els protagonistes i no patiu que tot el hi-hi-ha-ha arriba ara, que al final és el que us agrada. Els vídeos, avui em deia el Víctor Mur, amb qui parlem després, jo els vídeos me'ls he mirat a Twitter, em miro a YouTube les seccions, pues, pot ser una manera de consumir-ho. Exacte, això mateix. Vale, doncs anem amb seccions ja, no? Anem amb seccions? Anem amb Vinga, la amb els Cèlia i els protagonistes. protagonistes. Anem a escoltar què ens han dit els protagonistes dels 3 equips que han passat avui pel torneig. Som-hi. Aplaudeix o no? M'agrada que estem aplaudint per damunt de la música de la careta. Exacte. Però és una... No, però endavant, amb la fantasia, sempre. En les caretes no parlem. No, això és allò que quan la llum està vermella... No Clar, es però pot... aquí no hi ha llum. Ja... Perdoneu, perdona, Cèlia, perdona. No passa res. Hola, Cèlia, què tal? Cèlia. Hola, Benvinguda. què tal, com esteu? Estàs morena, eh? Sí. No em feu riure perquè ja he vingut rient. Perdoneu. Sí, però ja pateixo, ja estic pensant en la cleca després. La cleca, clar. Sí, La ja cleca estic secció estic aquella patint, Sí. ja estic patint perquè ja m'he olorat coses i, bueno... Ai. Ara anem amb protagonistes. Sí, Sí, perdó. exacte, va. Sí, Final, entre, no? ha sigut un inici i... Bo. Sí. Sí, Estàs bé, estàs bé? He de dir que estàvem fent els resums i no entenia ben bé què passava i... Clar, Han passat coses, Sí, has sí, començat clar. a veure aquí Vas en directe. uns És el gestos. directe, Clar. correcte. Exacte. Cap problema. Va, anem amb els protagonistes. Explica'ns, Amb els protagonistes, sí. Hem començat amb l'Horta, el primer equip que ha quedat avui eliminat. Hem parlat amb l'entrenador Juan Camilo i amb el capità Bruno Villagrasa. Amb Juan Camilo ens explicava que bueno, ell sí que al primer partit ha trobat com que defensivament no han estat en el millor moment, en el millor punt, portant pocs dies entrenant, així que bueno, és un bloc també molt nou, amb molts fitxatges, aleshores és un nou projecte que encara han d'entrenar i s'han de veure. Un segon partit on sí que s'ha vist més content, ha marxat més content, i això és el que ens deien. Doncs amb Bruno Villagrasa, després d'aquesta participació de la Unió Atlètica Horta en la 40a edició del torneig històrics, què tal com m'heu vist la vostra participació? No ha pogut ser, però tot i així ho heu intentat fins al final. Sí, s'ha competit, s'ha de dir que portem 2 dies d'entrenament, som un equip totalment nou, ens estem coneixent, que serveixi per competir, per anar coneixent-nos i res, per treballar i encara a l'inici de Lliga amb més intensitat i confiança amb el grup. Tot i aquest gol del Sant Andreu, heu mantingut la porteria a 0 pràcticament durant tot el partit. Què creieu que us ha pogut faltar, digués? Bueno, al final és un gol per una errada de concentració, minut 43 no et poden marcar un gol, sigui la categoria que sigui, i bueno, és el que dic, continuar treballant, primer partit i pot passar.
Deies que portava ja uns quants entrenaments, diguéssim, de pretemporada, però aquesta és la prova definitiva abans de començar el curs. Bueno, portem 2 dies d'entrenament, o sigui que al final... No. 2 dies d'entrenament, al final venim d'unes vacances molt llargues i res, anar entrenant, anar competint, agafant ritme a les cames per començar la Lliga amb les millors condicions possibles. I a nivell de grup, de vestuari, també us serveix pel que deies, no? Amb noves incorporacions per anar confeccionant l'equip de cara a la temporada. Sí, al final, tots els anys que portem aquí som un grup molt maco, la gent que arriba nova l'acollim molt bé i al final s'integren molt ràpid i això es fa molt més fàcil com a equip i de manera individual també. Doncs moltíssimes gràcies, Bruno Villagrasa, i que vagi molt bé aquesta temporada. A vosaltres, gràcies. Doncs amb Juan Camilo, entrenador de l'Horta, després de la seva participació a la 40a edició del torneig històrics, no ha pogut ser, però el que dèiem també amb el jugador, gairebé portaria 0 fins al final dels 2 partits, què creieu que us ha faltat? Bueno, al primer partit hem estat molt desajustats defensivament i això no ens ha permès poder pressionar una mica més alt i després en pilota bé, però clar, havies de defensar molta estona al camp propi i no tenies després forces per fer la transició i això ens ha perjudicat una miqueta. El primer partit no estic content en fase defensiva perquè hem estat desajustats, sí amb la predisposició dels jugadors, perquè portem 2 sessions, ahir i abans d'ahir, amb 5 jugadors de la primera plantilla que no hi són i la veritat que han hagut coses molt bones, sobretot en pilota. El segon partit sí que l'estructura del Sant Andreu ens afavoria més per poder emparellar en el moment que feien la pressió i l'equip ha estat molt millor defensivament i això ens ha permès poder transitar. La veritat també que Sant Andreu és un equip amb molta qualitat que fa patir en pilota i el segon partit, molt content perquè hi havia 5 jugadors del nostre filial i 2 jugadors a prova. I la veritat és que estic molt orgullós i molt content de la feina que han fet i això ens demostra que tenim un bon filial, 2 nanos del filial que han pujat del nostre juvenil i això és el que ens quedem també del torneig. Llavors us està servint aquest torneig, el que dèiem també porteu molt pocs dies de pretemporada, però per començar a veure cosetes, no?, de cara al curs vinent. Sí, has pogut treballar poques coses perquè al final només n'hi ha hagut 8 renovacions, és una plantilla nova, conceptes nous, s'han d'aclimatar o s'han d'habituar el que jo vull, el que demanem, però és per estar orgullosos de com han treballat els 2 partits. I bé, l'Horta, que també és la 34a participació del torneig històric, precisament un dels clubs històrics, no sé, a nivell personal també, què significa per vosaltres estar aquí? Per nosaltres això és molt maco. Sí que a nivell de planificació no és l'ideal per un equip de Lliga Elit, perquè comencem tard la temporada, però s'ha de venir, s'ha de participar com club històric de Barcelona i l'ambient que hi ha i l'organització i veient els voluntaris com treballeu, s'ha de venir, s'ha d'intentar competir. Doncs moltes gràcies i sort aquesta temporada. Moltes gràcies a vosaltres i molta sort també per Martinet. L'Horta, que amb 2 entrenaments ha plantat el torneig, ha fet una molt bona competició en aquest grup 3. Després hem parlat amb el Martinenc, l'anfitrió, que marxa del torneig eliminat, òbviament, i que, autocrítica en el bon sentit, no? A seguir millorant, tot i que l'equip no porta 2 dies, però en porta 4 o 5 en final. Perdona, òbviament no? Què, òbviament? Home, ha intentat competir i no li han sortit bé les coses. Sembla que l'eliminaves ja directament. Hòstia, quan he col·locat l'òbviament? No he dit autocrítica, òbviament, no? Ara, tira el vídeo enrere. No. Era una broma. Em referia, òbviament, a l'autocrítica, que al final... No, òbviament no. El Jordi Menys no em va gaire que vingui, No, endavant. Sí, hem parlat amb Toni Carrillo i amb Max Espígol. Toni Carrillo, que marxava bastant emprenyat. És veritat que no li ha agradat gaire cap dels 2 partits i l'hem preguntat també per quines sensacions, no? És un torneig sobretot especial per ell, també sent l'equip anfitrió. També, clar, venen de fer una temporada històrica amb un ascens directe, l'hem preguntat també per com encaren la temporada que ve, i amb el Max també l'hem preguntat per aquest famós El poder de l'amistat, que ha sigut, jo crec que la clau de l'ascens, per si el mantindrien i, òbviament, que el mantindran. Doncs estem amb el Max, capità del Martinenc. Què tal, Max? Com has vist el pas del Martinenc per aquest torneig? Bueno, bé, la idea com cada temporada és anar agafant minuts, aportar amb 5-6 sessions
rodatge. Sí que és veritat que aquest any hi ha moltes incorporacions noves, tot i que sigui molta part de la base. Encara ens hem de conèixer tots molt, ens hem d'adaptar a l'estil de joc que tindrem i això és tot. Sou l'equip anfitrió, això és una mica més especial per l'equip o pel club, o us fa tenir una miqueta més de pressió? Sí, sempre ens agrada molt rebre en aquest torneig tots els històrics de Catalunya. La veritat que es faci al nostre camp és algo que ens agrada molt, que ho disfrutem i ja et dic, com abans ens va superbé per anar agafant rodatge. Parlaves dels nous fitxatges, com veus el vestuari ara mateix? L'any passat el poder de l'amistat era molt important per vosaltres, suposo que de cara a l'any que ve estarà ja bé mantenir-ho, no? Seguirà sent el mateix. La idea del vestuari, de la unió que tenim, ha de seguir sent la mateixa. Els reforços que han vingut eren necessaris i són de molt bon nivell. Està clar que ens ajudaran moltíssim i s'hauran d'adaptar a aquest vestuari i a aquesta unió que tenim. De cara a l'any que ve, tercera ref, com veieu la categoria? Il·lusionant, dura i il·lusionant. És un objectiu que ens vam plantejar quan va arribar el Toni al principi, en 2 o 3 anys poder fer l'ascens a tercera ref. La veritat que ens ha sortit de cara, hi ha molt treball darrere i ara toca disfrutar-ho, patir-ho, gaudir-ho. Serà dur, però a la vegada serà un any molt bo per tots, il·lusionant, així que amb ganes. Doncs molta sort, Max. Moltes gràcies. Estem amb Toni Carrillo, l'entrenador del Martinenc. Míster, amb quines sensacions marxes del torneig? Doncs dolenta perquè no hem estat ni al primer partit ni al segon partit, després de fer el segon partit 25 minuts molt bons i tenir 2 ocasions molt clares, doncs hem comès errades que són potser propícies de pretemporada, però bueno, això són els tòpics que tothom diu, no? Al final jo crec que al primer partit no hem estat a l'alçada, crec que hem estat molt lents, és veritat que feia molta calor. Bueno, és veritat que portem 5 entrenaments, però jo soc molt exigent i crec que l'equip en el primer partit no ha estat com jo voldria que estigués. A la segona part hem començat molt bé, al segon partit. Primers 20 minuts bé, controlant bé, apretant bé, hem tingut a pilota aturada a l'1-0, amb el remat de Cunha, de Júnior. Bueno, al final no hem pogut fer el gol i al final ells, doncs, la recta final, amb els últims 12 minuts, ens ha fet aquests 3 gols. El que passa que no podem cometre errors tan claus o tan grossers, no? En moments determinats, no? Però bueno, també és víctima una mica de la pretemporada i ja està. Crec que l'1-0 ens ha fet baixar una miqueta els braços, perquè també acumular una mica de cansanci, però veritablement els últims 2 gols han sigut 2 errades que normalment nosaltres no tenim, però que són víctimes, ja dic, del que és el portar 5 entrenaments i veure que et quedes sense probabilitats del millor de poder assolir el passe a semifinals. Suposo que per tu el torneig històric és una mica més especial, sent també l'entrenador de l'equip anfitrió, com el vius des de dins? Bueno, jo sempre fa molts anys que el segueixo, el vaig guanyar fa moltíssims anys, amb una altra entitat. Bueno, la veritat és que bé. Era un grup difícil perquè l'Horta en si és un equip d'elit que s'ha reforçat força bé, és un bon equip i aquesta alçada de temporada ha estat molt igualat, però Sant Andreu estem parlant potser del millor equip del torneig, no? Amb uns jugadors, ja veient el primer gol, pots veure moltes coses, no? Futbolistes pràcticament professionals, amb un projecte que a primera ref espero que els hi vagi bé, perquè crec que ho estan fent bé i és un equip difícil. Per això és una llàstima acabar 3-0 en un partit que aquests primers 25 minuts contra el Sant Andreu hem estat força bé, de tu a tu, generant 2 ocasions clares. Això sol passar, millor que passi ara, però content no estic perquè les sensacions no han sigut les que jo voldria les que tenien que haver sigut. I per últim, ens centrem en la propera temporada. Veniu de 2 cursos espectaculars amb 2 ascensos consecutius. Com encareu la tercera federació? Bueno, molta il·lusió, però amb els peus a terra. És una categoria molt difícil, on la veritat és que la gent s'està reforçant molt bé tothom. És veritat que hi ha 5 o 6 equips amb pressupostos i ben utilitzats perquè estan fitxant jugadors molt bons i crec que estan un pas per sobre de la resta i després una sèrie de 12 equips ens tindrem que matar per l'eludir i estar baix. Uns més que altres, evidentment, però hi haurà molta més igualtat. Nosaltres estem contents, estem treballant a poc, creiem que hem fet una bona plantilla per intentar assolir la permanència, però serà complicada perquè els rivals tenen molt de nivell i estan molt ben preparats. Doncs moltes gràcies i molta sort. Vinga, gràcies a vosaltres. He de dir que si fos soci aficionat del Martinenc com vosaltres... Saludos d'un soci. Saludos d'un soci, exacte. Un aficionat. Exacte, socis aficionats, exacte. Jo estaria content després d'escoltar Carrillo perquè
no sé si emprenyat és la paraula, però aquesta ràbia fa que després es reactivi. És un entrenador que reactiva molt l'equip. Com diria el poeta, òbviament l'autocrítica és bona. Sí, exacte. Atenció, que crec que demà entrenen a les 10, 10 del matí, Ostres. Home, a les 10 de la nit seria una mala jugada, primer perquè hi ha torneig. Bueno, estem aquí, això ho veiem. Estan entrenant molts dies quan acaba el torneig. Sí. Bona decisió. Bona primera reacció, exacte, està Clar, bé. escolta'm, no, si t'has d'enfadar, ha d'haver-hi acció-reacció. Sí. Demà tots entrenen a les 10, jo no. Perquè no jugo, bàsicament. Però pots fer allò de venir a veure-ho i amb les mans a l'esquena, així. Sí, de jubilat. Sí. Encara em falta, però ja ho faré, ja. Vale. Ganes no em falten. També hem parlat amb protagonistes del Sant Andreu que accedeixen a semifinals. Exacte, hem estat amb l'entrenador, amb Nacho González i amb Jaume Tobar. Estem davant d'un projecte il·lusionant de cara a la propera temporada. Els dos marxaven bastant satisfets. Ells ja porten sí que setmanes de rodatge, no com Martinenc i Horta. I bueno, ja estan a la semifinal de dissabte esperant rival que sortirà del que passi demà i això ens deien. Jaume Tobar és un dels nous fitxatges del Sant Andreu per la temporada de Primera Federació. S'ha estrenat en un històrics i ja gairebé no és mig gol teu, però has provocat la jugada del segon. Sí, la veritat que molt content de poder participar en aquest torneig tan maco i bueno, per preparar la temporada el millor possible. L'equip ha lluït una mica a galons, era el cap de sèrie clar del grup, però bé, tant l'Horta com el Martinenc, equips de categoria inferior, li han plantat cara i al final no sé si el físic o l'empenta final us ha resolt els partits. Sí, la veritat que els dos equips m'ho han fet les coses molt difícils, però bueno, nosaltres també sabíem que havíem de donar-ho tot per poder treure el millor resultat possible i poder passar a la següent eliminatori i bueno, molt contents amb la feina de l'equip. A les semifinals, dissabte, duel de més nivell en el sentit que serà 90 minuts, no tant pel rival, sinó pels minuts, 90 minuts contra un tercera o contra l'Europa de la vostra categoria, per tant, tot serà una prova de foc, no? Sí, però bueno, ara l'important de la pretemporada també és anar sumant minuts, anar coneixent els companys i bueno, segur que sigui qui sigui l'equip contrincant serà difícil. Moltes gràcies, Jaume, i molta sort dissabte. Gràcies. L'entrenador del Sant Andreu, Nacho González, que suposo que fa una valoració positiva pel pas a semifinals i pels dos triomfs, però, òbviament, els místers sempre, a 5 d'agost, sempre veieu coses a millorar, òbviament. Sí, claro. Por un lado está el resultado, que lógicamente estamos contentos porque cualquier partido siempre quieres ganar y lo hemos hecho, y por otro lado está la forma de conseguirlo, que hay muchos matices y mucho análisis, ¿no? Entre aquests matisos, això hem de dir, heu jugat contra dos equips de categoria inferior, que això és molt fàcil de dir, perquè és mirar categories, i us han plantat cara, i per un tema potser físic o per un tema de nivell, òbviament, al final ho heu acabat resolent al tram final dels dos partits. Sí, siempre cualquier rival te va a presentar oposición y tienes que hacer las cosas bien a un cierto nivel, ¿no? Luego, por supuesto, que puede que se imponga un poquito la mayor calidad que puedas tener, pero hay que dar un nivel de intensidad para igualar por lo menos eso y luego, a partir de ahí, pues tener más opciones de poder ganar, ¿no? És un any de molta il·lusió Sant Andreu per l'estrena de Primera Federació. Com veus l'equip? Tornem-hi a 5 d'agost, que encara queda bastant. Sí. Bien, pues bueno, todo es ilusión, lógicamente, desde dentro y desde fuera y bueno, preparándonos lo mejor posible para ser lo más competitivos que podamos, porque bueno, va a ser un año bonito y a la vez muy exigente y duro, ¿no? I l'última per dissabte, sé que la resposta serà que t'és igual el rival que sigui, pot ser un tercera o pot ser l'Europa. En 90 minuts suposo que tot és bo per continuar provant l'equip, no? Sí, lógicamente, ¿no? Al final ahora lo que se trata es de ir jugando, de entrenar y de competir y por supuesto el ir cogiendo ritmo a nivel condicional y luego a nivel técnico-táctico, pues bueno, cada vez encajar mejor las cosas, ¿no? Perfecte, Nacho, doncs enhorabona pel pas a semifinals i molta sort dissabte. Vale, gracias, un placer. M'ha agradat molt de riures avui. M'ha agradat molt Jaume Tobar com a futbolista i li he fet una mica Jordi Pujol. Sabia que era mallorquí, perquè a més Tobar és un cognom molt mallorquí. I li he fet d'on és vostè? I m'ha dit que és de Sóller i allò típic que vols pensar una referència de dir, hòstia, penso una referència culinària, el meu amic Bernat Monzó és un malalt del menjar i del menjar mallorquí i dic, el tren, i dir-li a algú de Sóller el tren és com dir-li a algú de Barcelona paella, la Rambla o... Podries haver dit un cardinal, no? O no fa de Sóller, un cardinal? Diria que cardinals de Binissalem, no? Més aviat? No, bueno, no sé, és igual. Ai, no, però, bueno, de Sóller i això, i que m'ha agradat molt com a futbolista. Nacho González una mica enfadat, Una miqueta... En sèrio? Una mica, sí. Seriós, perdó. Potser entrenen a les 10 demà també. Exacte. No tinc informació. No sé, no t'ha arribat. A veure,
No em diuen res. No. També hem parlat avui, no ha estat protagonista perquè evidentment no ha jugat al partit, però avui també ha visitat el torneig el David Escudé, el regidor d'Esports de l'Ajuntament de Barcelona. Sol ser una visita habitual a l'Històrics i amb ell hem parlat una mica d'aquests 40 anys de l'Històrics, de la cita estival que és, del bon moment també del futbol barceloní i també del ressorgiment una mica d'aquest futbol de proximitat, futbol de barri, que es reflecteix en les bones assistències que estem tenint aquests dies al torneig. Escoltem. Amb el senyor David Escudé, regidor d'Esports de l'Ajuntament de Barcelona, que visita un any més l'Històrics, cita de cada estiu i aquest any amb canvi d'imatge i amb els 40 anys una xifra rodona. Doncs home, cada any una miqueta millor, no? Cada any una mica més professional i a més amb el 40è aniversari doncs encara més. No es podia fallar i a més amb un dia tan barceloní, per dir d'alguna manera, doncs encara menys. Tot i la calor, doncs aquí estem a gaudir d'un bon dia, d'un bon estadi i d'un bon campionat i d'un bon partit. Has vingut els últims anys i suposo que hauràs vist com nosaltres que estem a dins, que cada any hi ha més interès, més gent que ve, portem 2 dies de competició amb molt públic, avui també serà un dia amb molt de públic, enganxa, no?, el futbol de proximitat, el futbol de barri. Bueno, clar, t'ho acabes de dir, el futbol està de moda, l'esport està de moda, el futbol està de moda i evidentment el futbol barceloní, no?, que estem, jo crec que en el millor moment de la història, amb l'ascens del Martinenc, amb l'ascens del Sant Andreu, llàstima d'Europa que no fes un passet més enllà, però jo crec que és un dels millors moments a la història del futbol barceloní i la gent té ganes de gaudir una miqueta, no? Els que estem dins de l'esport el veiem com la competició, el créixer, el competir, quan tornem-hi, però suposo que des d'una òptica més d'Ajuntament, de regidoria, també és positiu els valors que transmet, no?, de benestar, de salut, de fer comunitat també. Bueno, en primer lloc jo crec que hi ha un tema d'orgull, no?, bàsic, que és de veure el futbol barceloní, en aquest cas doncs el Martinenc, l'estadi organitzat d'aquesta manera tan meravellosa, que des d'aquí doncs felicitar evidentment a la Junta Directiva per organitzar de nou masculí i no ens deixem el femení, però jo crec que cada any doncs, també el torneig ha anat creixent. I veure doncs, tot això fa que la nostra feina, la meva feina com a regidor, doncs, realment valgui la pena, no?, i t'ajudi aquest, no? És una manera d'emputxar i de tirar doncs, endavant, no? 40 edicions històrics, en veurem 40 més, potser no com a regidor, però en veurem 40 més. Segur que jo com a regidor espero que no, però com a aficionat, evidentment, jo crec que a més amb l'estadi, amb les reformes que tot just ara ho estàvem parlant amb el president, que l'Ajuntament doncs, està acabant de fer i les que encara en resten per fer, faran que cada edició, doncs, a més, el que és el complex esportiu doncs, estigui encara en millors condicions, vestidors nous, ara estaven ja parlant el que és la visera també de l'estadi, la coberta, doncs, amb totes les millores que l'estadi, que el complex feia temps que venia reclamant i que hem intentat que fos una realitat. Així és que acabarem també ben orgullosos, parlava de l'orgull de tenir un torneig així i també orgullosos de veure aquest complex, molt ben gestionat, per cert, i home, doncs amb una qualitat impressionant, sí. Gràcies per ser un any més, benvingut i a gaudir del torneig. Gràcies a vosaltres, de nou. Avui molt mogut el programa, fora d'aquí, més enllà de les declaracions de David Escudé, com dèiem, habitual al torneig. Cèlia, gràcies, bona nit i fins demà, fins al proper Històrics. Molt bé. Però Històrics, no, proper nit d'Històrics. Sí, exacte. L'he dit bona nit, com si no marxés aquí davant a seguir mirant, esperar com li cauen pleques després, però... Estem fent televisió. Ah, és veritat! Al final hem dit que podíem parlar dels camps de gespa natural o no? Què vols reportar? Parla el que vulguis, només faltaria. No, com estan? Ho has dit d'una manera com si hi hagués censura, espera un moment. Si el Sant Andreu jugarà al final amb gespa natural o no? A partir del novembre, en teoria, sí. Novembre, Va, apuntem aquesta data, va, novembre. Va, no dic res més. Novembre, molt bé. Vale, va, seguim. Vale. Pensava que era un dictat. El novembre tens clar que és el mes 11. Hi ha gent que té la dislèxia amb els números de mes. Sí, a l'11, però del 2026 o del 2027? Juny i juliol, és una mica. I març i maig, també. No. Els Sants... On juga ara els Sants? A Argia, diria. Vale. Ara és un examen, perquè va jugar a la bàscula. Val, molt bé. A veure si puja a primera federació els Sants, va. Després d'aquests dubtes que té amb la gespa Jordi Mèlic, anem a la següent secció, que és Històrics a Històrics.
una secció que ens porta la Maria Semblats. Maria, Què tal? Molt bona bona nit, nit. anava a dir, però el Carles no em deixa de dir bona nit. Et Benvinguda. deixo dir bona nit. Bon dia. I tant que et deixo dir bona nit. nit, Només bona passa que defenso el bon dia tot el dia. Però... Benvinguda. Estem fent aquesta secció, Jordi. Vols digues? No, home, televisió de l'Hospitalet, així fem una mica de propaganda. Sí. Gran Però companya. aquí, això és com... això que diuen autocentrat, és un programa autocentrat. Per tant, som gent de l'històric. Exacte, no. El bagatge que tenim a fora, o les feines que tenim fora... No és que la vaig conèixer fa poc i m'ha fet molta il·lusió veure-la aquí, eh? Jo anava a una altra Igualment. referència, som els Vengadores, no? Que ens unim com... Vale. Ah, és veritat. Qui series tu? No sé, però... No controlo molt gaire, Jo eh? No tinc ni idea. Tu que perquè series Thor? no... No he dit jo tampoc. Jo seria Thor, evidentment, amb el martell i tal. Qui és el cap dels Vengadores? Però només pot dir Ningú. castellà, això, Capità també. Amèrica, no, Algú el ens Capità reunirà, algú Amèrica, farà les trucades. potser. El Capità Amèrica no farà No, trucades. el de les ulleres de sol, Iron no? Man. No, perdona. Los Vengadores era una sèrie també... Iron Man, no? Los Vengadores era una sèrie d'anys A, eh? Sí, també. Bueno, hi ha uns còmics, també. Exacte. No, el Martillo i tots aquests no existien abans. Hi havia un senyor amb bombí, una noia molt guapa... Un senyor amb bombí. Sí, Los Vengadores, sí, home, sí. Hi havia un senyor Eren amb tres, una eren noia molt guapa, eh? Eren tres. Va, la gent que miri a Wikipedia, veurà Los Vengadores, sèrie anys 80 de Bombín. la BBC, crec que era. No, sí. Bombín, Sí, home, noia molt guapa. Sí, exacte, i fins aquí. Molt guapa. En aquella època les sèries eren molt més avorrides que ara. Va. Vale, seguim. Va. Perdoneu. 40 anys de l'Històrics ens han donat... Sí. 40 històrics, no són 40 anys, són 42. Ens han donat per fer aquesta secció amb gent històrica de l'Històrics. Ja vi quins portes, Maria. Doncs avui en aquest capítol 3 parlem d'una persona molt vinculada a aquesta casa, de dues maneres molt diferenciades, com a futbolista i com a cap de premsa, que és el Víctor Mur, que bé, hem pogut parlar avui amb ell, que ha vingut a veure el Martinenc, aquí el tenim, i ve a explicar, per qui no ho sàpiga, que va ser jugador, de fet, si no tinc mal entès, One Club Man. Sí. Man Dels bons. A la base i a primer equip. del Martinenc. Sí? Sí. No ho sabia, el Víctor va jugar al primer equip del Martinenc. Sí, Va jugar en la final d'Històrics. Exacte. Si vols, Sí. no ens deixen dir el resultat d'aquella final. No ens deixen dir Bueno, ho el diu resultat, ell. Bueno, no sé si ho diu el resultat, Va però ara, jugar. bueno, qui el vulgui saber... Com que jugava? Migcampista amb arribada, no? Jo dic que era o no? Era això o no? Amb arribada, que venia Davanter, metro. davanter. Davanter centre? Davanter, sí. Davanter golejador, un killer. Sí, dels que estava quiet a l'àrea tot el rato quan hi havia Exacte. fora de joc, no? Els que et ficava una nevera. Bé, Sí, exacte. doncs a part Luca de Toni. futbolista, va estar durant molts anys aquí al Martinenc, llavors va jugar molts històrics. És periodista, vam anar junts a la uni, de després... fet. això no ho sabia, Sí, que havíeu sí. anat junts a Mira, doncs. Una Ell altra dada. és ell que no ho sap, perquè li he No hagut se'n d'anar re- recordant molts no coses. se'n Diu, recorda de que tu. anàvem junts a la uni, això no sé si és bo... És dolent, Jo crec que és eh? dolent. Potser sí, Jo però crec que és sí. dolent. Però bueno, Sí. ja, això és un altre Però tema. dolent per part teva, en Sí, aquest no, cas, clarament. Val. Bé, Espera, que tinc un missatge doncs- del Víctor. Doncs després de retirar-se com a jugador, va entrar com a cap de premsa del Martinenc i això doncs, també com a cap de premsa del torneig històrics fins fa 2 anys, no? Més o menys, fins al 2024. I de fet el que dèiem abans, quan preparàvem això, que el 2011, al torneig històrics, premsa és Víctor Mur, un fotògraf Sí. i un speaker. I és el 2012 que volen reunir los Vengadores Ah. i Víctor Mur i el Fido, l'Alfred Porcar Fido, demanen a diversa gent que seguíem el futbol català que ens suméssim a l'equip. I a Molt partir bé. d'aquí va començar a créixer com el que som ara. Dic créixer no qualitat sinó quantitat, que érem primer en ser 5 i ara som 12 persones al final. D'aquí 5 en quedes tu també, només, no? s'ha de dir. Sí, correcte, sí. Doncs això, ens explicava totes aquestes anècdotes. També una anècdota que els que veu treballar amb ell recordareu, que quasi sempre coincidia amb el seu aniversari. És de l'1 d'agost, De exacte. l'1 d'agost, així que bé, escoltem el que ens diu el Víctor Mur. Doncs avui amb el Víctor Mur, que podem dir membre de l'equip de premsa o exmembre de l'equip de premsa, també exjugador del Martinenc, o sigui que has viscut aquest torneig de totes les maneres possibles. Què tal, Víctor, com estàs? Bé, molt bé, encantat d'estar aquí un altre cop, ara com a espectador, després de, com has dit, d'haver-ho viscut de moltes maneres diferents, i la veritat que és un privilegi venir i veure com ha crescut el torneig any rere any. Comencem, si et sembla, amb la teva etapa de jugador, que també vas disputar aquest torneig. Què recordes d'aquells anys? Doncs mira, recordo que era dur per nosaltres, que com a jugador del Martinenc normalment portàvem pocs entrenaments, però que era superemocionant poder competir contra equips de superior categoria i poder fer aquests triangulars, no?, que són tan característics de l'històrics. Recordo alguns partits especials, bé, algun derbi, i també la final que vam jugar el 2008, que vam perdre estrepitosament, però vam arribar a la final,
i va ser, ostres, un record bastant important. També era la primera vegada que ens coneixíem tots els jugadors de la plantilla cada any, jo vaig estar forces anys i veies passar la gent i també conèixer nous entrenadors, el públic, vull dir que era el punt de trobada inaugural de la temporada. I després vas passar a formar part de l'equip de premsa, que en aquell moment d'equip no tenia res, perquè segons m'han dit estava solet. Bé, sí, com hem vist, no? L'històrics ha anat creixent molt i potser això 2009, 2010 era molt petit i això s'ha anat fent gran, afortunadament. Inclús es van canviar els criteris de participació, ara hi ha equips de tota Catalunya, que és un pas important endavant i no tant de Barcelona, però tot ha anat creixent en la seva mesura, no? Des de l'equip de premsa fins a la competició, fins a l'estructura i tota la part visual que està preciós al camp i el torneig en si. I la veritat que jo crec que es fa un seguiment mediàtic del torneig, que si no ho estàs vivint des d'aquí, des del Guinardó, ho pots seguir perfectament des de casa, tant amb el contingut de xarxes com els vídeos i programes post, que és ideal perquè si la gent està de vacances doncs pots seguir el torneig des de tots els angles i amb un equip de professionals increïble també. Volia preguntar per alguna anècdota, però m'han xivat també que gairebé sempre et coincideix l'aniversari amb aquest torneig. L'hem celebrat molts anys aquí, el meu cumple, amb els companys, perquè és l'1 d'agost, aquest any no ha caigut, però normalment sempre queia a finals de juliol, principis d'agost l'històrics, i cada any em portaven un pastís de sorpresa. Els primers anys era una gran sorpresa, després ja no, perquè ja m'ho imaginava, no? I a nivell esportiu, una anècdota, me'n recordo que en aquesta edició del 2008 vam fer unes semifinals contra el Sabadell, si no m'equivoco, i vam empatar, i llavors es va decidir per la tanda de penals, no? I a mi no em tocava xutar, em vaig estirar al mig del camp, estàvem esgotats perquè pocs entrenaments, 90 minuts, i em vaig treure les espinilleres, les botes, i anaven xutant penals, anaven empatant penals, i em vaig començar a vestir de nou, i al final vaig xutar el 7è penal, que va entrar, i el 8è ens vam classificar per la final, i és això, que mai pots estar desprevingut, perquè sempre et pot tocar haver d'estar preparat per una situació, no? Totalment, sempre alerta. Doncs, Víctor Munt, moltíssimes gràcies per participar, formar part d'aquest Històrics de l'Històrics i que gaudeixis d'aquest torneig en la seva 40a edició. Sí, moltes gràcies. Avui ho gaudiré sense haver d'escriure tuits, sense haver d'escriure coses, alineacions, ni estar pendent, així que disfrutaré del martinenc, primer de tot, i sobretot del torneig, i que avui és un grup supermaco de barcelonins, així que estarem atents. Gràcies. Gràcies. Ens ha fet molta il·lusió que vingués Víctor Munt. Li vam estar dient a veure si podia venir, que cada Històrics li demanem primer que torni a l'equip, però sempre hem dit que respectem, al final, com deia el poeta Gerard Piqué, estimar és deixar anar, també, no? Em sembla que deia, va dir He escoltat un pitido, però no sé què has dit. I al final sempre li diem que vingui i ens feia molta il·lusió que vingués avui i ha estat un bany de masses el que ha tingut, perquè no parava de saludar gent. No li podíem fer l'entrevista, exacte, perquè anava saludant a gent i després hem hagut d'arrossegar a fer l'entrevista. A mi m'ha preguntat si ell havia fet periodisme amb tu. Jo li he dit, jo crec que sí, però té una mica de dubtes. És dolent. Avui també, Maria, avui hem pujat a la fan zone. Dic que hem pujat perquè l'equip de premsa ha anat a la fan zone. Exacte. Ahir vam pujar amb el Carlos Guzmán, que va fer aquest xutòmetre. Com va fer? 63? 63. Tens la data, va xutar? 63 quilòmetres per hora. L'edat de prejubilació de tota persona de bé. Exacte. 63. Vale. I avui hem pujat uns quants, que ara ho podem veure. Doncs mira, aquí veiem aquí el xutòmetre. Una mica de pique. Una mica de pique no, esteu molt picats. Una mica bastant de pique. Entre jo i Maimén Cervan. Aquí tenim el Roger a punt de fer el seu primer llançament. Mira, la passa de Rivaldo va xutar un penal, xuta amb la puntera, reconec que he deixat una ungla a la pilota. Sí, la recull ara Cervantes, la recull. 79, Sí, més que Guzmán amb xancletes. Però clar, amb xancletes. Ha fet una puntera a lo Romario. Ara què, Ha tret la ungla de la pilota primer. El meu amic Cervan s'ha picat una miqueta. Sí? I tu fas 79, té més jo en faré... de jugador, tot s'ha de dir. De bàsquet et diria, per la gorra. De pivot. Bueno, de pivot. Després li preguntem de què jugava quan jugava a bàsquet. Pum. Mireu. Ja rius. No, que va. 82, apunta. Ha superat. Però mira, aquí tenim la Maria, que també ha xutat. Però la Maria, sí, bon dit. Quan has fet? Ha empatat amb Guzmán, amb xancletes. Però jo sense xancletes. Però llavors ha aparegut el Nacho. Ha rebentat... I ha fet aquest tremendo Pepi. Sí, l'inflable ja no hi és. Ha fet 84. I s'ha picat.
Cervantes ha picat. Aquest no farà més que això. Nacho 84, Cervantes ha picat. Torna a xutar. Li ha donat la volta a la gorra com a sketchup. Ha arribat cansat perquè ha agafat molta això és carrerilla. més, eh? No. No, 82, sí, aquí s'ha quedat. s'ha quedat igual. I ha dit, no, jo això ho he d'arreglar, i torna. Encara hi és, no, m'han dit? Sí. Està xutant. Ara baixa. Avui la Cleca... La Guàrdia Urbana ara està allà dient-li, no, i para ja. I aquí res, aquí he fet el ridícul. He de dir que I ha dit, després torno, però no ha He de tornat. dir que estava a dalt i he dit això és el típic que Víctor Mur es pica molt a muerte a rebentar-ho. Sí. I Víctor Mur ha pujat després, I no tenim quan ha imatges. fet? Ha fet 92, però ha pujat amb el Guillem Garcia, aquí jo li dic míster, entrenador d'un home del club, del Martinenc, va entrenar al femení molts anys, ha entrenat al juvenil ara, i Guillem Garcia ha fet 101. I han enviat la foto, vull dir que crec que és el rècord del... Jo crec que demà hauríem de tornar a pujar. Sí. A veure. Cervantes diu que... Però és que encara no hem pogut veure perquè tenim aquí present el Hi ha hagut Carles. més coses, oi? Exacte. Hi ha hagut més coses. Tenim aquí el Carles i el Carlos. Duel de Carles, que el tenim aquí també, a veure, el podem veure. Nosaltres hem pujat quan hem dit anem cap a dalt. La resta heu trigat moltíssim. Estan fent feina la resta, Carles. Se li diu treballar. Però és que aquí no només s'han picat al xutòmetre, s'han picat a tot. O sigui, totes les activitats que veieu de fons a la fanzone... Sí, tot. Hi ha un circuit i hem fet tot el circuit nosaltres. Això és perquè la gent ho vegi i demà Els nens pugi. allà esperant, però... Sí, hi havia nens plorant, com si els haguessis pres un gelat, perquè què fan aquests senyors aquí? A veure, el Carles, quan ha fet? He fet 70 i alguna cosa, crec. 73? Sí. Més que Guzmán en xancletes, que ja està bé. Més que jo. Clar, no, jo no faig punterones. No. Pot ser que ha sigut l'únic que ha fet punterones. No volem les ungles negres. No. Carlos, no crec que... No confies? No. Per què? No. Si està molt en forma, Veus? Però... És un xut de canari, això. Això em 60, recorda... sí. 60. Ja ho veus, 60. Menys que jo, Això és una vespa. El Cervan ha provat un panenc que després el Cervan ha marcat 35. I ara hem decidit que anem a fer un 1 contra 1. Aquí ja s'han picat. 1 contra 1. Clar, De fet, han robat... Es fa de nit. Sí. Carlos, eh? Sí. Han robat la pilota. Haurien d'apostar, no? El meu comiat de solter, Carles Garcia, van jugar una patxanga i el van acabar anomenant l'Mbappé blanc. I això és veritat, eh? L'Mbappé blanc. Tot verídic, sí. Ara veuràs per què. Hi ha hagut un moment que he dit, ataca, perquè està cansat de defensar ja, també. Ara ja vindrà a defensar-se, també, el Carlos. Aquí veig que hi ha molt contacte, però poc... Tu pensa que jo era defensa, No, jo he vist qualitat, Mira el detall, mira. He vist qualitat aquí. Molt bé. Una gepadinha, és això, I s'ha acabat, no? Queda la màgia encara. Sí, encara queda un altre pic. Han anat a un altre joc. O sigui, som així podeu veure... Ens ho hem passat molt bé. Però així la gent... Nens plorant darrere la càmera, volem jugar... Així la gent pot veure totes Jo les m'ho he passat activitats molt que bé poden perquè fer a feia la molt que no fanzone. jugava a futbol. Aquí Ja es veu, ja. Aquí és... Les imatges no enganyen, A veure quina punteria tenen. Teníem moltes ganes de jugar a futbol i xutar pilotes. Moltes. Ara et fa ganes de pujar algun dia, no? No. Per què no? Jo és com el futbol. Saps que també hi ha, Mèlic, també tens el... Petanca. Sembla tampoc passis, hòstia. Això és porter. No, tenim bar on pots prendre una el travesser, cerveseta. com el Cristian Garcia. També et pots menjar una hamburguesa al food truck, No, però o sigui, una altres taula de cosetes. tenis taula no hi ha? No et perdis això, sisplau. A veure, què trenca la tenda? Sí, es desinfla. És millor el post que el que és, però que el que és destacat, Realment, l'ombra és bona, La clava... No. Mira la celebració. Primer, respecte pel rival. Primer, respecte pel rival sempre, que no som brasilers. I ara sí. Un momentet. Aquí. Mare de Déu. És una recopilació. Sí. No, ho sé bé. Ui, quan he vist això he mort amb la... És que el Carles jo crec que és més actor que periodista, ja. Sí, gràcies. Per sort avui ja ho havíem Ploro quan la gent m'ho diu. Vale, doncs fins aquí aquesta continuarem visitant la fanzone i així... encoratgem a la gent a anar-hi perquè realment... I deixarem jugar els nens. Sí. Perquè si no... Nosaltres no hi anirem més. Els nens majors de 60 anys, que juguin tots allà. No, us ho passareu molt bé, de veritat. Demà ens passarem també. O sigui que estigueu per allà. De tenis taula no hi ha res, No. No hi ha cap taula d'aquelles, no. Demà la portes tu. Ostres, però és que és molt pesat, Doncs llavors... Ja farem un altre l'any que ve. Gràcies, Maria, i a vosaltres, fins demà. Endavant. Anem amb la següent secció, que ja és la prèvia. La prèvia, sí. Parlem de demà. D'aquest dijous.
Carlos Fanlo, Què tal? benvingut. Avui estic trist, Primera cosa que anava a dir. Sí. Molt respecte pel rival, però deu fotre una mica que un paio es pot fer No passa res. Bueno, aquí cadascú... Hi ha hagut cordialitat en tot moment. Sí, has vist a la mà, abraçades. He de dir que jo sempre he estat porter i m'haig retirat fa molts anys. Vale. És a dir, Jugat quan amb vulgueu, un porter contra un defensa, és que- aviam qui marca. Exacte. És una etapa pel·lícula, No m'animis la gent que et donen xutar Sí, penal. perquè demà volem xutar penals, llavors. Federat, home, i Quin tant. equip? Amb alguna penya a l'Espanyol, aquestes que t'agraden a tu. Manigua o... La penya Manigua, correcte. Sí. I què tal? Bueno, vam passar l'estona, uns quants anys. No sabia que havies estat porter. Sí, home, sí, ja parlant del passat, Jordi Mèrits va ser professor meu a la universitat, que l'altre dia parlàveu Quants professors? Així estic, correcte. Així està, pobre. Correcte. Però t'ho vas passar bé. Home, i tant, ens ho vam Ja passar està. de meravella. Jo també. Jo Jordi Mèric el vaig conèixer en una canxa de tennis. Jo tenia 12 anys. Ostres, sí. I el meu tiet José, sí. per tu, Pepito, Home, sempre en el una record, persona molt jugàvem maca. a tennis a dobles allà i tu Bé, eres... tu hi anaves. Els altres jugàvem a tennis. Tenia 12 o 13 anys. No No. et fiquis amb el meu jo de 12 o 13 anys, ara, home. Aquest programa m'agrada cada dia més. Sí. Surten unes tiet coses. Tenia a la guixeta Els polles que he guanyat, no? a tots els que guanyava, no? I un dia em diu, mira, ja estàs a la guixeta. Em havia guanyat una vegada i a més ho apuntava... Sí, tenia la llista, sí, me'n Molt recordo. maco, el teu tiet. Endavant, anem amb la prèvia de demà. La prèvia de demà, Prat Vilanova Europa, últim grup, busquem el quart semifinalista. Comencem amb el Prat, equip de Lliga Elit. L'any passat va fer playoff, no va poder pujar. Torna a l'Històrics, després de dues edicions. Bueno, l'edició passada no hi va ser-hi. L'anterior el va eliminar l'Europa a semifinals per 2-0, és a dir, veurem el que va ser la final de fa un parell d'anys i veurem, ara amb Cristian Gómez com a entrenador, que va estar a l'Hospitalet l'any passat. Vigent campió, entrenador vigent campió de Vigent l'Històrics. campió. Veurem el projecte del Prat, perquè bé, jo crec que estem veient, ho comentàvem ahir, Roger, un dels millors històrics de les últimes edicions. I aparentment el Prat sembla que estarà entre els candidats, Correcte. ja ho ha estat aquest any, evidentment, Sí. entre els candidats a pujar a tercera divisió, està fent bon equip també, amb dos Així exmartinencs, Lázaro i Otero, i fa la sensació que serà un dels rivals a batre de la Lliga Elite. Bueno, porten pocs entrenaments, com la majoria d'equips de Lliga Elite, tercera federació, però bueno, veurem, sempre és una bona primera pedra de toc. Primer rival a les 6, el Vilanova, que és la seva segona edició, intentarà millorar els seus números de la passada edició. Un empat i una derrota, oi? Exacte, va marxar sense marcar. Conrad García, entrenador, l'any passat també va fer playoff. Equip revelació de tercera, Totalment, clarament. perquè acaba de pujar. Veurem aviam si és capaç de reeditar aquesta temporada el que va fer l'anterior i millorar aquesta edició de l'Històrics I anterior. també un projecte molt sòlid. Ahir Sens parlàvem de la tercera divisió, hi haurà els quatre grans cocos, sembla, Ospi, Badalona, Cornellà, Atlètic Lleida, i molta gent situa com a cinquè el cinquè coco, Sí. o equip candidat, que al final segur que sortiran 3 o 4 més, però vull dir, el Vilanova el situen també a la part alta perquè està fent molt bon equip també. L'any passat va ser un dels millors, Sí. Tercera FEP jugant. Amb Genís Sant Pietro d'entrenador. Tercera federació, perdó. Exacte, un euro, diguem-ho un euro. Tercera FEP, que és Lliga EVA. Sí, que ara es diu que com és- el món del bàsquet, Exacte, sí. tercera federació, que és com s'ha de dir. Compte com a euro. Al final fem un sopar tots amb aquests Però euros. sí que és veritat que el Vilanova l'any passat, futbolísticament, va ser un Sí, dels millors sí. equips, jugant després, evidentment. I a playoff li van anar ben Sí. poc de no eliminar el Cornellà, en aquest Va cas. fer una remuntada a camp contrari increïble. Sí. I el cap de sèrie, destacat perquè la primera federació és l'Europa, exacte. Una Europa que intentarà fer el mateix que ha fet avui el Sant Andreu, és un dels favorits per aixecar el torneig. L'edició anterior no va passar a fase de grups, però fa un parell d'anys va acabar finalista, si no m'equivoco, contra el Sant Andreu. Final contra el Sant Andreu. També nou projecte, tot i la bona temporada que va fer l'any passat, una de les revelacions, que parlem de revelacions a la primera federació, però molts canvis, no hi és David Benítez, està el gerent d'entrenador, li han marxat molts jugadors importants, Jordi Cano, Andane, Òscar Vacas, veurem aviam de què és capaç d'un títol, 2013, si no m'equivoco. 2013 del Prat, correcte. Veurem un dels favorits, imagino que, com tots, voldrà estar a semifinals, però amb més ganes encara, perquè seria una semifinal Sant Andreu Prat, Sant Andreu Europa. Sí, potser en proporció a
el que diu el Cristian de la ràtio, a l'Europa és l'equip més candidat a guanyar l'històrics, que ha vingut més cops, havent-lo guanyat, no és un pal, Sí. estic parlant seriosament, que ha vingut molts cops i només ha guanyat el títol un cop, i no és que no arribi a semis o finals, però és veritat que, bueno, per A o per B... Només una vegada ha guanyat l'Europa. Sí, 2010, contra el Sant Andreu 2-0. Ho he estat revisant també i crec que ha estat campió només un cop. Contra Sant Andreu tres vegades contra Sant Andreu, no? Tres vegades? Doncs ho he mirat jo malament. Però bueno, sí que és veritat el que tu dius, que amb aquest ràtio té un ràtio bastant baixet. Clar, és veritat que el Sants ha guanyat un cop i ha vingut molts cops, però potser el Sants, sobretot últimament, sempre està a categories més per sota, per tant no és tan candidat, diguéssim. Al fil del que diu el Carlos, ostres, jo crec que l'Europa l'any que ve té una temporada molt complicada. Una mica, sí. Molt complicada. Sembla, sí. Sí, encara li queden peces, I no té més o menys un mes. d'entrenador, que podria ser, ostres, Adai, però és... ve de molta eufòria i serà difícil mantenir... És el típic repte, no?, després d'haver fet una temporada històrica. Suposo que li passarà igual al Reus i passarà potser al Vilanova. Mantenir-se... Sí, però sí que és cert que l'Europa ha perdut peces molt importants. Ens deixem a Juan Flere, el porter, que va ser molt important. Però també és veritat que cada temporada passa una cosa molt semblant amb molts equips. I els equips, exacte, s'acaben recomposant. Tant de bo. Sí. Tant de bo, no, que sigui així. Doncs demà ho veurem, però ara ve el moment de mullar-se. Jordi Mèlic, demà qui passarà a la semifinal? Mira, per estimació m'agradaria que passés al Prat, perquè hi ha el Cristian Gómez, que crec que és un entrenador que l'any passat no el van deixar treballar gaire a l'Hospitalet. Ho deixarem així. I la marxa va ser molt lamentable. Sí, però... No per ell, perquè ja passat. La marxa va ser un punt final que possiblement va anar bé, perquè marxés. Jo crec que ja venia d'abans, no? I crec que pot ser un molt bon entrenador. M'agradaria que fos el Prat qui passés, però és difícil. Hem d'apostar per l'Europa pel fet que és l'equip de superior categoria, no? Però clar, el Vilanova també juga molt bé. Per tant, el futbol, com has dit abans, és imprevisible. Per tant, no em mullo. Òbviament, no? Òbviament. Perfecte, doncs gràcies, Carlos, i demà ja parlarem de les semifinals. I tant, a vosaltres, companys. Perfecte. Arriba, Joli, estàs preparat, Sí, no sé què arriba ara, Arriba la secció que Estàs escalfant. què passarà. Estàs escalfant. Arriba la cleca. Uf, però no és per nosaltres, I el repartidor de cleques és el Jordi Cervantes. Us coneixeu? Sí, home, per favor. Òbviament. Ara me'n vaig. Òbviament. Mira, aquí mai he treballat amb vosaltres, ara que hi penso. És la primera vegada. És veritat, sí. Treballar amb el Carles mai, amb tu, Roger, sí que ens hem trucat, i amb tu, Jordi, també, però no... No sé si és bo o dolent, això, ara. Ja, bueno. Bona nit. Los Vengadores. Òbviament. És la paraula d'avui. Quants cops diràs, òbviament? És que m'ha pentinat i m'ha estat perdona. Ja em coneixes. La secció de què va, que no... Ell critica coses que s'han fet a l'històrics i amb el suport d'imatges que ha anat demanant, val, però intentem arribar... Jo no sé ben bé què hi haurà. Però d'aquesta gent, Bueno, no pots gaire exquisit. Ahir, per exemple, Marc Musull. Va venir ahir a aquest lloc, hi havia Marc Musull, periodista de l'Ara, exacte. Tens alguna cosa a dir d'ell, pobre? No. L'assassí silenciós, Asesino silencioso. Sí. Ben calladet, tal, parlava poquet, bé, molt bé, però hi havia algunes que les fotia ben fortes, Sí, clar. M'agrada. M'agraden tots els convidats, Aitor Lagunes, Marc Musull, Jordi Mèlic avui... Sí, demà hauré de mirar el programa, demà. O també amb el Tai. La secció, vols mirar la secció després. Perquè si t'adorms com el Juanjo, doncs... Amb què vens avui, va? Amb què vens? Dispara. Comencem amb la Cèlia. Ostres, té com una obsessió, Haurem de posar aventura o obsessió de fons. Sí. No és amor, lo que tu sientes se llama obsessió. Potser comença a ser estrany com el teu amb la universitat, amb el Víctor Mur i tal. Però ho he dit un cop, això no ho he explicat gaire. De l'amor a l'odi hi ha res. Vale, a veure, Ostres! Avui ja l'hem caçat al mig del camp, prenent el sol. Increïble, Increïble. Feo gesto, Em recorda algun migcampista d'algun equip de futbol, El que em preocupa és si ha pres la lliçó, com Juanjo García, ahir, que va agafar el dispensador crema solar. Se la va posar pel cap. És important posar-se crema solar. No feu el tarat i prendre'ns els locos. Per cert, en aquest moment s'havia de cantar Yo soy sexy. És veritat. Bé, doncs la Cèlia ja, que és que... Anava a dir, se la suba tot i ja va prendre el sol, però no ho direm, i ja va prendre el sol al mig del camp. És a dir, ve més a prendre el sol que no a fer la feina i això. Estàs bueno, perquè el mòbil està apagat. Tots ho sabem. És a tretzo el mòbil, Sí. Després tenim... S'ha anat repetint durant aquests dies, ja ho he tornat a passar, que les banquetes, donar banquetes... Clar, ara hi ha de tot. Hi ha entrenador, assistent, l'assistent de l'assistent,
el fisio, el metge, els jugadors suplents, els que no jugaran, i a més estan també els voluntaris, evidentment, més els delegats. Què passa? Que hi ha com 40 i pico persones a la zona de banquetes i li hem nomenat a l'últim sopar. Sí, a cada partit hi ha un últim sopar. Ostres, sí, Déu-n'hi-do. I si contem els que estan darrere de les banquetes, potser arribem a la 50ena de persones. Déu-n'hi-do. Per sort està venint molta gent a històrics, per tant no es podrà dir... Hi ha més gent a les banquetes que l'agradaria, això, per sort no. No, ja estan plenes. Plena. Avui ens hem fixat amb els àrbitres. Eren guapots, eren sexis. Tenien empaque, tenien... Sí, jo crec que tenien el seu què. Jo Jordi, això mai m'he fixat, Ara... Què deuen estar dient aquí? Pensa que he de parlar de coses. Val. Què deuen estar dient? Estan amb el Joan Moya, que és el cap de l'àrea d'àrbitres, diguéssim, el que els acompanya i els rep, i amb l'Edu García, que és el cap de voluntaris de camp. Tira'm una mica d'aigua, així s'emmarquen més els pectorals. Pujat a les mànigues. Cada dia els enviem Estàs corrent molt bé. Cada dia els enviem les fotos en què han sortit. Això és un pacte que teníem del torneig fa anys, que cada dia al final de la jornada, demà al matí, els enviem. Aquí teniu les fotos en què apareixeu de la jornada i àrbitres. I molta sort aquesta temporada. I el pal del Jordi també els envieu o no? Sí, posarem aquest tall. Tampoc és un pal, és un elogi. No, és un elogi. Potser us enviaré l'enllaç. Ahir vam sortir també el programa de... I a més no hi ha hagut gaire jugades polèmiques, de moment. No és veritat. Ahir va haver una expulsió. No, ahir vam tenir una... Això sí, era molt clara. I no hi ha hagut cap penal, tampoc, no? No. Correcte, ara demà ja ho veuràs. Bueno, a veure, ja veurem. Llavors, encarem la recta final amb 2 vídeos més. Vosaltres heu ensenyat els gols, que sí que és cert que un ha estat a les acaballes del segon partit i els altres 3 han estat als 10 minuts finals. Per tant, hi ha hagut un moment on jo desitjava que no hi haguessin gols. Però com que no hi havia gols, també hi havia voluntaris que marxaven. Tremendos golacos. La cleca cap a mi, cleca per mi. Aquí havies de cantar música trista. Podríem fer música de cello, podríem fer, Les porteries demanaven gols, estaven solitàries. Fins a... Cri, una mica, no? Cri. I llavors han passat coses. I s'ha fet de nit i la Cèlia es despertava. Ostres! Despertador! Sí. Ostres! Això no és veritat, No, home, no fotem. Estava aquí fa poc, home. Ha treballat. És que l'hem gravat fins que ha entrat. No. I què més? Ja està allà? I sí, gent que marxa. Sí? Llavors sí que tenim el vídeo. Puc fer una pregunta? Ara és una pregunta que m'ha vingut ara. Dispara. Sí. No, el Martinenc té una porteria preferida per marcar gols? Si la de la piscina o del cantó? Tendeix a jugar les segones parts a pavelló, no? Cap a pavelló. Val. Sí. Per això avui, quan han guanyat els sorteig de camp, han canviat l'hem vist aquesta, han canviat de camp. Entenc que era per això. Val. No, és una dada, a tenir en compte. Ara els rivals sabran aquesta dada. Crec que això ja al final ja se sap, no? En general. Molt bé. Bé, el que dèiem, no? Que com que no hi havia gols, doncs hi ha hagut voluntaris que directament han marxat. Ostres. Mira. Molt feo, I qui és? Sergi Torres? Qui és? Ostres. Mira, ha dit, jo me'n vaig. Hola, duríssim, Un escaqueig Després et fot canya tu, Sí. Però, ostres, tanca la porta, Que ha sonat una cançó, una cleca, no? Hola. Pam, directe, Un escaqueig de professional. Sí. Ostres. Els que s'escaqueixen són professionals. Déu-n'hi-do. Ja està. Jo per acabar tinc una pregunta. Quin número és de mes al novembre, llavors? 11. Ah, vale. Gràcies. A mi no em passa, però hi ha gent que diu mai sé si el setembre és el 9 o el 8. Però quina gent? T'ho juro que això hi ha gent adulta que ho diu, us ho juro. Però no et passa més amb les hores? Les 19, pot ser les 9, les 17, les 5 o les 7... A mi em passa amb dijous i diumenge, he de dir. A vegades vull dir diumenge i em surt dijous, t'ho juro. No, jo crec que tenim un problema, No. Greu. Això és de jugar a xepos. Només els veu ell. No, a vegades dic, quedem diumenge... Quedem dijous. Em passa? A mi em passa sovint. Sí, no. Sí. Anem a veure el Martinenc, en dijous. Jo més amb dilluns i dimecres. No, està bé. Roger, el dijous hi ha conference i el diumenge juga el Martinenc. Juga el Martinenc al camp a les 12. Ja està la cleca? Sí, et sembla bé o...? En vols més? No em sembla bé, perquè tenim més i tenim cleca cap a tu. Per tant, sisplau, que passi l'infiltrada, que ens donarà una cleca cap a Jordi Cervantes. Jo me'n vaig, Això està molt bé. La rèplica, això és com el programa... No s'han esperat ni el diumenge. No. Ni el dijous. No, perquè clar, es confon els dies. Ni el més 11 de novembre. I tot teu, aquest era el teu micro. Bueno, perquè com hi ha aquest pic que va a més,
Jo almenys, bueno, em pilles al camp, però sempre em pilles treballant almenys, perquè jo avui a tu t'he pillat treballant o no. Ostres, toma. Bueno, primer dir que ha arribat tard. A l'equip de premsa, de comunicació, sempre ens reunim a les 4:30 més o menys per fer el cafè i per fer el briefing de tot el que hem de fer aquell dia, tot el que hem de gravar i tot. I de sobte... Com el jefe, Vaya cop de puny. No, com a mínim saluda. Això sí, sempre saludava. Avui és diumenge, no? No, dijous, perdona. Bueno, però ve tard, però no s'estressa, tampoc. Vull dir... Bueno, i a part, després, durant el partit, jo des de baix també tinc una perspectiva, ho veig tot. I avui, òbviament, m'havia de fixar amb tu. Òbviament, Està bé. Clar, està bé, òbviament. Aleshores t'he vist que, bueno, mentre altres estem al camp, amb tot el sol, allà corrent, suant, altres estan sota l'ombra, amb el mòbil, també menjant, que avui m'he enterat que es porten menjar entre partits, i això a mi no m'arriba. Està l'envio per Globo, el menjar que em porta. Què feies amb el mòbil? Has de seguir la jornada? Exacte. I intentar que algú em doni like a una amistat. Que només som companys. Va. Bueno, doncs això he vingut jo avui. Bueno. La Mireia ja m'ha dit aquest matí, la venganza se siempre en frío. Que sàpigues que la Cleca et pot passar això, és un boomerang, al final et pot tornar. L'any passat va ser l'Elagi, aquesta setmana ja em sentia una mica Elagi. I el Sergi també algun cop te l'ha tornat. Sí, no, està molt bé. No ets invencible, No. Però per què et posa agressiu, No. L'heu vist o no? No. Perfecte, doncs gràcies, Cèlia, i demà més tu segueix-lo i fixa't bé que has criticat alguna cosa. Vigila. I ara arriba l'hora de la fonada, la secció en què la Mireia ens analitza i que avui no ens oblidem que toca ara. Endavant. S'ha fet un ganxo aquí. M'he perdut alguna cosa? Ha passat alguna cosa? Mentre no hi eres? Sí, li han donat la Cleca a Jordi, que ja també està bé. Recorda que ets... Què era aquella frase que li deia... Que ets humà, no? A Juli César era... No, hòstia, ara... És que em foto jo en un jardí de vegades també. Juli César, amb qui jugava? Amb la Juventus? Què m'estàs dient, amb Juli César? Recorda que ets mortal, no? Jo m'he quedat avui amb el Josep Pilates, m'he quedat avui. Recorda que ets mortal, una cosa així, no? Jordi, ajuda'm amb això, cultura clàssica. Juli César. No, bueno... Òbviament, s'ha fet superat per tu. Juli César va ser assassinat. És el de l'amanida. En algun capítol. Després ho busco. Després en algun descans ho busco. Hem de començar... I t'enviarà un altre WhatsApp. Jo crec que hem d'avisar a la gent que segueix els històrics que l'any que ve seguirà sent en el mes d'agost, perquè algú vindrà el mes de novembre i que no es farà el diumenge, sinó que es farà de dilluns a diumenge. Perquè avui hi ha molta confusió. Exacte. No, anem amb l'hora de la fonada. Sí, sisplau. Per què volies dir el Juli César? Perquè l'aparició de la Cèlia ha fet que el Jordi prengui consciència de que també el podem atacar a ell, que no només ataca a ell. El cazador cazado, sí. Exacte, sí. Però això no ho deia Juli César, això ho deia... No, però ara ho buscaré i us donaré context. Però a mi m'agrada, vull dir, és que... Jo recordo, jo vaig fer periodisme, no vaig anar amb tu, me'n recordo que vaig començar un treball, va ser genial, amb una cita. Ets molt pedant, jo ho faig a vegades i... Vaig començar amb una cita pensant, foto la cita i em fotrà un 10. I em va fotre un 0, i va dir, això ho diu el que vaig dir i qualsevol. Diu, no em tornis a fotre una cita en un programa, en un treball. No hi posem mai més. Per tant, deixa de les cites del Juli César i tota aquesta família. Daniel Arasa, professor de la Pompeu de periodisme, que és un periodista mític, sempre deia que odiava i et suspenia si apareixia la història es repeteix. Aquest concepte li fotia molt nerviós perquè deia no es repeteix, poden passar coses similars, però repetir no es repeteix, la història va corrent. Una miqueta de punyetes, aquest senyor també, un 0 per una frase. Però sempre deia això. Si algú posa primera ref en un examen, tu el suspens. Vale, és el mateix criteri. A l'examen de Futbol Cat, teoria i pràctica, sí, suspès. Hora de la fonada, estem a l'hora de la fonada. Sí, sisplau. Escoltem què ens diu la Mireia del programa d'ahir. Hola, companys i companyes. Hola, gent del futbol català. Tornem a estar aquí, per molt poc, perquè avui, en comptes de l'hora de la fonada, hauria d'haver-se dit l'hora de la fumada. He trigat 2 programes en què m'intentin censurar la secció. Suposo que això vol dir que les coses s'estan fent bé. No me la coleu, i en recordeu-vos-en que jo estic aquí per fotre canya aquest any. Amb qui comencem? Amb vosaltres 2. Heu de ser gent de paraula.
si som de l'Hospi, si el Cristian us demana per xarxes, ell que és un mític del futbol català, que li busqueu unes dades del Badalona i li dieu que les buscareu, les busqueu. Ja li esteu contestant, siguin les hores que siguin. Parlant d'hores, hora i 20 i pico també de programa avui. Esteu que us supereu, això sí. El convidat, excel·lent com ahir. L'enhorabona per part meva. Seguim. Amb qui seguim? Amb la Cèlia. Avui no en ficarem tu, perquè ja tenim el Cervantes perquè ho faci. Avui t'he de dir que no només ets una gran community manager, sinó que ets una dona anunci. Aprofites la mínima per fotre l'espot. Avui amb els dispensadors, així m'agrada. Ets la típica que ven una estufa a ple desert. Segueix així. El Roger. Roger, n'he de tenir per tu, perquè parles molt, és el que deia el Carles i el Jordi. Parles moltíssim. Ets l'artífex del programa. Vas fer el canvi d'estructura. Recordo que diumenge ens vas passar l'escaleta. I ja avui, ahir, no te n'en recordaves de la secció que anava. I no només això, sinó que et volies ja carregar una secció, justament la meva. Quina casualitat. Així que avui no pillaràs gaire, però aquesta sí. I una cosa, el cor aquest que feu entre el Carles i tu, practiqueu-lo una miqueta. Entre secció i secció, entre careta i careta, perquè queda una mica desengelat. Només us dic això. Segueixo repassant. Què més puc repassar? Carles, vaig ser la teva profe. Sí, em sembla que de la Maria també. Jo vaig aquí acumulant alumnes. Així que estigueu alerta, perquè encara buscaré les vostres notes a veure si us trec alguns colors. És conya, això sí. Potser el diumenge us faig algun examen a tots, a veure si esteu atents a la secció. Maria, gràcies per ensenyar-los la Fan Zone. Era una de les coses que pretenia dir que em faltava veure. No he pogut estar encara al Guinardó, però tenia ganes de conèixer aquesta nova zona, aquesta nova experiència, sobretot pels més petits. Això sí, fer xutar a Guzmán amb xancles, com et vegi Carrillo, et traurà els colors a tu. Menys mal que no s'ha lesionat. I finalment, de la Cleca, una altra vegada. Només et dic, Cèlia, estic amb tu. La venjança se serveix ben freda. A mi el Jordi ja me l'ha tirat, que no em veu per allà. Jordi, dissabte ens veiem les cares. A veure la que em prepares. I no voldria acabar la secció d'avui sense recuperar una frase de l'Albert Valor, perquè veieu que m'he mirat el programa amb molt de carinyo. I ell diu que venir als històrics és una gran oportunitat, compte, per menjar torreznos, estar amb amics i veure bon futcat. Us espero en el programa de demà. Molts encerts. S'ha de dir que ahir es va parlar una miqueta. Està costant perquè... Sí, memento mori. Ara ho explicarem. La Mireia. La Mireia avui... Jo quan he vist el vídeo, abans d'escoltar-lo, si te'l poses per preparar i tal, he vist que portava el moñito i dic, a veure si la referència al moñito... He vist la miniatura i he pensat, alguna cosa claríssim. al moñito. Avui he vingut amb el cabell suelto, a veure què tal. 0 unitats de cucurella! 0, cosa que celebro. No ha vingut la rostisseria de Fornells de la Selva. No ha vingut, perquè no li anava bé avui. Vale. M'ha sorprès, però està bé. Algun punyol, però... Vale. Hi ha hagut algun punyol avui? No, avui no, però en l'històrics ha existit això. I pensava que veure el moñito que aniria per aquí. I no, per aquí. Segona cosa, treu les notes, si us plau, em farem molta il·lusió. Si veure aquell 5,4... Teoria de la comunicació... Què feia la Mireia? Què impartia la Mireia, ho recordeu? Escriptura, mitjans digitals, pot ser, alguna cosa així, Doncs a veure què feia. Compte, Carlos, que no miri les cròniques i avaluï a veure com estan fetes, un 10, vale. Un 10. L'hora de la fumada, ha dit... Sí. El grup de premsa avui ha intentat fotre merda i dir que era cosa del Carlos, però clarament em vaig... Una miqueta més si ens la fumem un altre cop avui, perquè en antena es veu com faig així, no? O com em vaig oblidar. Ahir ja marxàvem, ja no tiràvem la secció de la Mireia. Molt mal fet. Molt lleig. Molt bones paraules per la Cèlia. Sí. I després de lo d'avui... El tema de l'estufa al desert. Encara tindrà més. Exacte, que van dir una estufa al desert, exacte. Microdireccionat. Això ho pot dir la Mireia. Mireia, demà digues que m'he de direccionar més al micro, vale? També pots dir una altra cosa. Avui no has fet allò de... Le pongo, no? Sí. Bueno, ara forçar-ho no... No, el Roger fa una cosa, que és que es posa el boli a la boca i diu... Sí, diverses vegades. Ahir fent això... increïble. Va atacar el micròfon, no es veu, no? Però el va atacar. La primera pregunta que li vaig fer és el micro és teu o és del Fido? I em va dir del Fido. Dic, merda, ja ho netejarem. Però sí, doncs que ens continuï fotent canya. Diu que parlo molt, potser sí que és veritat, però no... A veure, en comparació amb Miquel... Jo vull donar joc i tal. Sí, exacte. Parles o divagues? Una mica. Val.
Ha parlat de Juli César, vull dir. Sí, perquè recordo quan 12 anys que et vaig visitar en el tenis i no sé què... He fet un tu ja ni ho recordaves. No, sí que ho recordava. Que al final els companys m'han ajudat. El record que ets humà, que és el que deien els esclaus, els gladiadors quan havien de sortir a l'arena a l'antiga Roma. Ets humà. Per tant, la sèrie és com si digués... Roger, no, estan dient des de producció que no, Els emperadors, no els gladiadors. Ah, els emperadors els hi deien, vale. Els emperadors els hi recordaven. Recorda que ets humà. Exacte, l'emperador seria ell i la Cèlia li ha dit a cau d'orella això, que recordi que és humà i que també el podem atacar. Això era a l'època del Juli César, eh? Bueno, de l'antiga Roma, en tot cas. De l'antiga Roma, val. Hi ha una teoria que diu que els homes sempre acabem pensant en l'antiga Roma un cop al dia, diuen. Això és correcte, oi? A l'Imperi Romà, no? Diuen que és una cosa que... Teniu emperador romà preferit? No entens mai aquesta teoria, perquè jo no hi penso mai tampoc, he de dir. Però bueno, passem pàgina. Dec ser un home diferent. Jo me'n vull anar a dormir. Va, vinga. Podem dir l'hora? Podem dir l'hora? Tu que tens peluco? Quan vaig a dormir. Tu també, eh? Són 2:15. Tens ganes de marxar. T'ha crescut la barba, des que has entrat. No, ara avui aniré a dormir i començaré a fer un repàs. I a les 3 de la matinada, WhatsApp del Roger, òbviament. Et pots llegir la columna de Trajano. Mare de Déu. Va, anem al moment... Bufandes! Vale, va! És que és tontíssim. És en què sortegem, regalarem les bufandes dels equips que s'acomiaden de l'Històrics. Però què passa? Tenim una bufanda, la del Martinenc, i tenim un banderí. De l'Horta. De l'Horta, perquè l'Horta no tenen bufandes. Ens han explicat que estan intentant produir-ne, però han de trobar proveïdor i de moment no tenen bufandes. He de dir que s'han de recuperar els banderins. M'agrada molt, em fa molt feliç veure els... Quan hi ha dos equips que ens ocupen menys. Exacte. Quan s'intercanvien els banderins. El que passa tu em vas portar un banderí i banderí després. Jo em va portar un banderí de Ferencváros quan va anar a Budapest. Però en teoria... Els intercanvis de banderí es fa quan dos equips... Mai s'han enfrontat, exacte, sí. O en una final o... Si no, el Barça tindria 50.000 banderins del Madrid. No, perquè estan a l'àrea de servei aquella de l'Aragó. El Fajarín. Però és molt maco quan hi ha un partit nou, que de vegades sí que passa, que fan aquest intercanvi de banderins, és molt maco. Aquestes de Horta, Martinenc i els dos equips que quedin eliminats aquest dijous les obrirem concurs, demà vespre, perquè tenim ja obert a X i a Instagram, ens hem posat les piles, tenim obert el sorteig de les 4 que hi ha dels equips que han marxat, Sants, Reus, Montanyesa i Júpiter. Més que et moll a començar el recompte sense saber quins eren els equips. Molt bé, perquè... I hi ha la pregunta que vam dir, quin equip va guanyar l'Històrics el 91, heu de respondre al post o al tuit en concret i dir quina bufanda volen, vull la dels Sants, i la resposta és tal. I llavors, demà a les 9 tanquem termini i demà aquí, en directe, farem la pregunta. Direm ha guanyat Pepito, la del Sants, Juanito, la del Reus. La propera pregunta serà quin emperador romà... Podríem fer-ho diferent, com a les teles locals de principis dels 2000, que feien el sorteo de les boles i tal, la gent trucava, 10 euros cada trucada. Podríem fer això, que ens truqui la gent... Treballem-ho més. A veure... Conxita, quin número vols? Haurem de pensar una nova pregunta per les bufandes de Martinenc Horta. No, li he dit treballem-ho més. Sí, Conxita. Treballem-ho més i t'ha donat l'esquena. No, perquè he dit Conxita i tal. Vale, doncs això, ja hem explicat les bufandes i ara ve el moment MVP de la jornada. El moment Xelo. És el moment Xelo. T'expliquem, Jordi, per si et falta context. Xelo, diem moment Xelo perquè recordes el Sálvame, que va ser dels primers programes televisius en què els col·laboradors anaven amb el mòbil i miraven el mòbil en directe. El micròfon, Roger. El micròfon. Els vaig proposar a l'equip d'agafar el micròfon jo i anar xerrant així, que no ho fes. Això és generació Z, Roger, no et pertoca. Que mirem el mòbil i busquem l'enquesta d'MVP per cantar-te com la tenim ara mateix. Per dir-te com tenim ara mateix l'enquesta. He de dir que és una cosa que has fet tu bastant, de mirar el mòbil per fer... He rebut un WhatsApp de tal. Sí. He rebut un WhatsApp. Bastant xelo. Sí. Jo a Google tinc Memento Mori, que he buscat allò que us he explicat abans. L'MVP del grup 3 tenim 147 vots ja, 147. Qui són els candidats? Candidats. Àlex Bermejo del Sant Andreu, Albertito del Sant Andreu, Lucas, porter del Martinenc que ha aturat 2 penals a la tanda, i Maja, de l'Horta. Hi ha un aficionat que ens diu que per què no hem posat Ibuki. Això també ens agrada, que la gent proposi. Sí, afegeixin candidats. Va guanyar ara mateix Àlex Bermejo per un marge molt estret, 4 punts sobre Albertito. Val. Tu a qui votaries? A qui votaràs? Aniràs a l'enquesta i votaràs després, no? Bueno, jo soc veterano, però sí. Jo votaria al Bermejo. Bermejo jo crec que ha estat el jugador més decisiu, tot i que el porter suplent el porter que ha jugat el primer partit del Martinenc ha fet les aturades dels penals, però això són jugades molt puntuals per la, diríem, incidència en el partit. Bermejo, que esperem que també faci una bona temporada. Ara el aniré a votar. Perfecte. Val.
Ara veiem la foto. Sí, vale. perquè si no... No. A Rebràs un Twitter o a WhatsApp, Insta? A Twitter. A Instagram també hi és, les dues. Bueno, vaig a votar-lo. Però vols veure la foto del dia també? Sí, home. Ojalà esperar que puc fer dues coses a la vegada, puc veure la foto i... Doncs anem amb la foto del dia, Carles. Sí, ha de sonar Sergio Dalma, em sembla, perquè bailar pegados és bailar. Ahir parlàvem de la mirada que volem, que tenim en el nostre fotògraf, el Xavier Galiana, que és anar més enllà de la competició. I és una jugada en què un jugador de l'Horta i un del Martinenc s'estan agafant i el detall de les mans, a la posició del cos. T'estic tocant, Carles, com per... Sí, i ningú està veient, a més. I aquest frec a frec, doncs... Molt important que no porten en ell cap de les dues mans, No es pot jugar. No es pot jugar, Bueno, hi ha alguns jugadors que de vegades ho fan, Se l'envenen, no, a vegades? Sí, però evites accidents, Jo recordo, Winston Bogarde jugava amb cadena, oi? I que això ara... Ara ja no... Winston Bogarde sortia al camp en cadena. Després això de jugar ja era més complicat. I també fem una altra cosa, que és el vídeo del... IA. És que com li agrada fer la broma, Vídeo dels ex de no pot. IA, vale? Com volem dir, jugant amb Ara la IA. dirà, no m'està donant un ictus. No, demanem a la IA, no, vaig pensar que potser no era. Demaneu a la IA Demanem a la IA, que faci el resum de li l'històrics. plantem fotos del torneig, li donem una mica de context d'avui i Vale. genera'ns un resum de què ha passat avui. Fes tu el programa, bàsicament. I això és el que ens ha que fet. fa. Aviam. El Guinardó cop i volta és un camp que flipes. És increïble que no hi ha porter. Canvi de plano, perquè sí. Però això és el Camp Nou. Sí, no sé què és, però compte, Compte, atenció. I els pallassos. Increïble, Sou vosaltres dos, no? Bueno, o Miliki i Fofito, potser, però... Al fons era aquell, Home. Ostres. Qui ho fa millor, nosaltres o la IA? Hi ha un punt de crítica ja en la IA. No, està bé, La IA s'ha de saber treballar, jo crec que ho feu millor vosaltres i tot el que heu fet abans, Això és molt sorprenent, Ja. Però sí que la IA pensa, i per tant si ha posat aquestes cares... Alguna cosa exacte. Has fixat que hi havia 3 mitjos del camp en el xut? Sí. Semblava una pel·lícula de l'Oli i Benji. De fet, ahir vam rebre un comentari, no sé si puc destapar la persona que el va fer, que ens va dir que l'Històrics és una mica com Oliver i Benji. Això va per tu. Jo no ho vaig veure malament, no és una crítica, de fet. Crec. Una persona que no puc destapar ara mateix. Vull dir, explica molt el gol. A mi m'agrada molt, la veritat. O sigui, expliques com ha estat el gol i tal i qual, quan cantes per megafonia. Vale. No sabia per on anaves. El Jordi Cervantes és l'speaker de l'Històrics i quan hi ha un gol no diu gol de tal com feien els speakers baratos d'abans, sinó que agafa i diu el gol ha entrat jugant per la banda dreta, centrat amb l'exterior i tal, que sembla Oliver i Benji, que hi havia un narrador al camp, tu estaves allà i hi havia un narrador, que podies fer tot un partit sencer. Hòstia. Seria guapíssim. Els jugadors igual acabarien amb... La gent de l'hospital. La gent de l'hospital també diria, s'ha de dir que amb les narracions esportives s'ha perdut molt, sobretot les radiofòniques. Poca gent... Perquè es fan narracions de tele per la ràdio, i poca gent, pocs narradors són capaços de dir s'entra, jo què sé, Fido i remata Javi García i gol, seria al revés en aquest cas. Poca gent sap definir la jugada, no? És a dir, ara xuta tal i gol, però no et diuen qui ha marcat abans de fer el gol. Perquè es fan transmís de tele per la ràdio. Correcte. Aquest és el tema, ens posem... Sí, les transmissions de ràdio no et recorden mai el marcador, tu vas en cotxe, no estàs veient la televisió i no saps com va. Bé, segons si és una transmissió local, saps si estan contents, saps que van guanyant, si no, no. Però s'està perdent molt l'ofici de narrador només de ràdio. No tots estem mirant la tele. Clar, no sé quan van al partit. I la narració de la jugada amb tots els jugadors fins que marquen el gol, amb pocs narradors, jo diria que només un. Quin narrador t'agrada? Digues. Lluís Flaquer diràs. Doncs sí. Lluís Flaquer ara mateix és un dels millors narradors de futbol, no només català, sinó estatal, no? Que és capaç de narrar-te tota la jugada amb el rematador final, a més, a la ràdio, sense equivocar-se. A la ràdio hi ha un truqui de dolents, que és el truqui que feia servir jo, de dolent, que pots anar tard. O sigui, el gol el poden haver fet fa 5 segons i tu estàs explicant encara el remat perquè t'ha de donar temps a explicar-ho tot. Clar, no, aquesta era la tàctica dels dolents. Clar, sí. Jo ho feia. Perquè a més, quan marcava Fido, com que anava lent, tenia temps de... No, és broma. La cleca, la cleca amb Jordi Bèl·lic. No, però és molt difícil narrar un partit, d'entrada ja, i en la ràdio el fet aquest de poder... Què menys, amb un bastó? Ets humà, no, ets humà. Jo sóc humà. No? I el fet de definir finalment qui marca, com ho fa, en quina posició, costa molt. Costa molt, sí. Ara farà conyes, boníssima reflexió final. Hem fet aquí tot el tonto i tal durant una hora. El que no m'ha quedat clar és si era una crítica o... No, que li semblava guapíssim, que semblés Oliver i Benji. És que hi ha hagut un moment que no sabia... Tens una bona veu, a més. Toma.
És el millor speaker que hi ha hagut mai a l'Històrics. Bueno, no sé quants històrics excepte pels sons aquells del Windows, però... Però és no canses, que això és molt important. I és un molt bon narrador de tele, has vist algun partit? Has de dir que sí. Pocs. No, pocs. De quina televisió, perdona? D'Olot. No, home. Clar, home, ja saps, clar. Jordi, doncs t'acomiadem. Tens una intervenció final? T'acomiadem, vull dir, no et fem fora, diguéssim, marxem tots, però... M'havíeu fitxat, o què? Que moltes gràcies per haver participat. Només faltaria. Per ser nosaltres, has entrat molt al joc, has pujat a la muntanya russa i t'ho has passat bé, crec, no? Sí, home, sí, l'any que ve vindré als 3 programes, als 4. Ostres, ens esquadaràs. Escolta, mira, va, si l'Hospi juga diumenge... No, si l'Hospi juga a la final diumenge i guanya, vinc. No hi haurà programa. No, pots venir al programa, serà diferent el programa, però pots venir, el fem al camp. Com al camp? L'últim programa el fem sempre a la gespa. Ens acomiadem del plató dissabte. Amb el confeti a la gespa i tot. Fa molta calor. No, però a les 9 de la nit, home, o 10 de la nit. Va, és impossible que l'Hospi arribi, però bé, va, som-hi. Perfecte. I tens alguna cosa a afegir? Volia fer un monòleg, però és molt tard. Llavors què faràs? No, bona nit, gràcies per l'atenció que la gent ha tingut amb nosaltres, aguantar-vos a vosaltres sobretot, i que tota aquesta gent que està aquí són bona gent. Jo crec que em mereixen un aplaudiment, no? Bravo. Jordi, gràcies, fins demà. Carles, ens veiem aquest dijous a Guinardó. Gràcies per seguir-nos. Seguir-nos a @thehistòrics a tot arreu. Vinga, fins demà.